Bon dia a totes i a tots. Antes de començar la sessió, novament i desafortunadament convocarem també un minut de silenci per la veïna de Borriana, que va ser trobada ja fa un temps morta i s'ha confirmat esta setmana passada que és un nou acte de violència de gènere. No els vaig convocar al minut de silenci que va tindre lloc perquè jo també estava fora i vaig pensar que estava molt proper de celebrar-se el ple ordinari i per això en la dificultat de poder-los convocar en tan poc de temps també vaig decidir que ho traslladava al dia d'avui i d'esta forma començarem ara en aquest minut de silenci, si els pareix correcte a tots vostès. Sí? Doncs anem allà. Moltes gràcies a tots. Se doneu compte de la gravetat també en la quantitat de voltes que ens toca fer estos senyals de rebuig a la violència de gènere. Espero que tardem molt més en tindre que fer un altre minut de silenci, que malauradament són més a sovint del que voldríem tots. I ara sí, passem a la sessió plenària d'avui, del mes de juliol, d'avui 12 de juliol. El primer punt de l'ordre del dia és dació de comptes de decrets i resolucions de l'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre. Algun regidor o regidora vol prendre la paraula? Senyor Claramonte, té vostè la paraula. Sí, bon dia i gràcies, senyora alcaldessa, per el torn de paraula. Volia fer referència en primer lloc al decret número 1567. En este decret, en el que se reconeixen distintes obligacions de pago i s'autoritza a disposar o a pagar distints conceptes, veiem que n'hi ha dos números de factura diferents, en dos números de documents diferents, però aplicats a la mateixa aplicació pressupostària, de 9.750 euros cada una d'elles, i una fa referència a l'estudi científic i intervenció a les addiccions al joc en menors, y una altra descripció és estudio científico sobre las adicciones no tóxicas dirigido a alumnos de sexto de primaria. No és en quant a l'import, no és en quant al concepte, perquè ens consta que han fet un treball excel·lent, l'empresa que ha estat adjudicatària d'este contracte en el seu dia, però sí que com eren dos codis de factura diferents, dos números de documents diferents, la mateixa aplicació pressupostària, el mateix import, sí que ens agradaria, quan puguen, per favor, que ens explicaren un concepte més extens de lo que és cada una de les factures que s'ordena el pago, per una part. Per altra part, faré menció al número de decret 1633, en el que se referís, i vostè firma, algo referent al servei de conservació d'asfaltats. Jo, possiblement siga algo que li he preguntat ja en els últims plenos, el tema del servei de manteniment de paviments asfàltics, però sí que veiem en este decret que vostè firma la memòria justificativa per part de l'alcaldia sobre la necessitat del contracte. La firma vostè el 18 de juliol de l'any 2019. I és 21 mesos després, els dies 26 d'abril i 28 d'abril, en el que s'informa per part del tècnic de la casa, se redacta el plec de condicions i se reconeix el crèdit adequat. Tot això en 2 dies, entre el 26 i el 28 d'abril. A mi m'agradaria preguntar-li al respecte si hi ha alguna justificació perquè este tipus de contractes, o el que es refereix a este tipus de contractes, des de la seva justificació de la necessitat del contracte, se retrasa 21 mesos.
Sí. En tinc dos més, bueno, tres. El número 1692 fa referència a una subvenció de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives en les que se podia concedir a l'Ajuntament d'Almassora hasta 7.500 euros per a desenvolupar programes i llisc d'igualdad entre hombres y mujeres y o la inserción laboral de las mujeres en el ejercicio 2020. Definitivament a l'Ajuntament d'Almassora ens van transferir 4.875 euros per a aquestes actuacions. I bé, en este plenari hem parlat moltes vegades de la necessitat de treballar en aquesta igualtat, i aquesta inserció laboral, però la sorpresa és que, a pesar de tindre un tècnic d'igualtat, que depenent del Departament de Serveis Socials, és la mateixa persona, a més, la que firma la ratificació per a tornar íntegrament els 4.875 euros. Dels 4.875 euros que ens deriva la Generalitat Valenciana no s'ha pogut justificar ni un euro a 31 de desembre de 2021. A mi m'agradaria saber si hi ha alguna circumstància especial que justifique el tornar els diners i que no s'hagi gastat ni un euro, perquè jo crec que en temes d'igualtat o d'inclusió de les dones en el mercat laboral estem lluny encara de tindre-ho tot fet o de que Almassora ho tinga tot fet. Un altre dels decrets és el 1698. Una empresa de la població d'Almassora, concretament del Supoi 8, el dia 6 de març de l'any 19 sol·licita una llicència ambiental per a fabricació d'un material molt concret. I la mateixa empresa, el dia 6 de maig de l'any 21, renuncia a aquesta llicència ambiental. Estem parlant de 26 mesos en el que crec que no n'hi ha ninguna comunicació a l'empresa sol·licitant ni més documentació, ni subsanar deficiències, ni res que li s'aparega. Jo particularment crec que 26 mesos de diferiment i que siga l'empresa la que renuncia a això i ha tingut que derivar la fabricació de lo que volia fabricar fora d'Espanya no és la millor manera d'incentivar el tema dels polígonos ni de les empreses ni de la creació de centres de treball, que ja entenem que no és una competència nostra, però que en aquest aspecte sí que podem ajudar a donar-li més immediates. I ja per acabar, en el tema dels decrets, veiem el 1701. Home, jo entenc que la descripció dels conceptes de pago se queda curt i que no se pot complementar del tot. Però vaig a llegir-los el literal de la descripció, més que res perquè afecta l'òrganic número 20, que és d'Hacienda i Promoció Econòmica, però també podria veure el tema de la regidoria de Medi Ambient o el tema de la gestió de residus. I més que res, bueno, si se prenen nota m'ho poden explicar perquè jo, per més que el llis no aconseguís entendre'l. Pago menor para la contratación del servicio de auditoría técnica, de hacking ético, de la aplicación de la báscula de pesaje de basura, auditoría interna ISO 27001. Jo, si s'ho poden quedar ahí i donar-nos alguna explicació més endavant, jo us ho agrairia. ¿Esas serán totes, señor Claramonte, sí? Vale. Pues si ningún regidor té ninguna qüestió més, passaria a respondre-li aquelles que podré. En quant a l'estudi d'addiccions, li tinc que averiguar que m'expliquen què són, perquè evidentment no sé a què obeís que siguen aquestes dues factures, i li ho pregunte i li ho comente. En quant a conservació d'asfaltats, pues té vostè tota la raó, que jo també he estat damunt de per què passen 21 mesos fins que finalment s'aplega a la contratació. En aquest moment, si no m'engany, està ja la proposta d'adjudicació d'aquest contracte fet, falta sols el moment de formalitzar-lo, entenc. Per tant, ja hem aplegat a la fi, finalment, ha costat moltíssim. També és veritat que el plec tècnic ha rodat per moltes qüestions diferents que han hagut d'anar canviant-se, quan aplegava unes voltes a mans de l'òrgan de contratació, unes altres voltes quan aplegava a mans d'intervenció. Ha hagut que, vaig a definir-lo com que ha hagut que polir-lo molt perquè no era conforme els òrgans de contratació, ja li dic, i d'intervenció pretenien que fora per a garantir el compliment de la legalitat, de la transparència, de la licitació, i per tant
pues, ha sofrit moltes modificacions. No és que ha estat en ningú moment parat, sinó que ha passat per moltes modificacions fins que al final pues, ha trobat la redacció idònia que ja no, a la que no se ficava ningú entrebanc per ninguna de les parts que formen part d'un procés de contratació. Vostè sap que té un ITER des que va del tècnic que proposa la contratació i que redacta aquest ple tècnic, passa per l'òrgan de contratació, passa també per la intervenció, i ahí és on s'han produït pues, bueno, qüestions que s'han anat resolvent en la mesura de lo possible fins a plegar a la redacció pues, bueno, que satisfeia totes les necessitats jurídiques i econòmiques per a poder-lo licitar. En aquests moments ja li dic que està només pendent de formalització i en la empresa adjudicatària fa pocs dies es vam reunir la taula per a que se donara compte de l'informe respecte a l'adjudicació. Després, en quan diu la subvenció, entenc que tindrà molt que veure és una subvenció de 2020, pues suposo que tindrà que veure molt en la falta d'activitat de contratació externa, perquè no de treball de la gent d'Igualtat, que durant 2020 va ser, si cap, més intensiu que tant per part de l'anterior titular d'Isa Plaça, que va fer un treball magnífic. Ella mateixa ja des del mes de març va passar a integrar-se dins de serveis socials en lloc de l'Ajuntament, cosa que des d'ací, pues, bueno, si mos escoltara, pues, agrair-li la tasca que va fer. La senyora García, que va treballar colze a colze en els serveis socials intensament durant tot el temps del confinament i fins que va acabar el seu contracte i se va incorporar l'altra persona que l'ha vinguda a substituir, també fent un bon treball, i sí que s'ha prestat treball d'igualtat i molt, perquè va ser també un any molt complicat, però tota la vessant, que era la que produïa els màxims gastos, eren aquells que se contrataven pues, empreses externes per a fer sobretot activitats que se fan moltes en les escoles, moltes en l'institut, que enguany, pues, l'any passat, evidentment, estaven tancats i no se va poder fer aquest tipus d'activitat. Estic segura que properes subvencions s'exprimiran fins a l'última gota, com sempre se fan, per tal de poder-ho fer-ho, però la situació excepcional de 2020 pues, va impedir fer aquest gasto, que no l'activitat d'igualtat, repetís, que se va seguir prestant tots els dies de l'any i se segueix prestant ara també. En quant a les llicències ambientals, doncs no sé exactament de quina empresa està parlant. Pense que ho puc intuir, si és aixina, se va canviar una llicència ambiental per un altre tipus de document. Sí, ara sí que estic un poc jugant a l'endivinalla perquè no sé de quina empresa me parla, Va haver un procediment que van desistir d'aquesta llicència ambiental, però perquè van demanar un altre instrument per tal de poder agilitzar més. Si és un altre, som també coneixedors de les dificultats que ens trobàvem, ja hem explicat en diverses ocasions en este ple que hem modificat la forma de treballar del Departament d'Urbanisme, on se donen aquest tipus d'activitats per part dels enginyers. S'ha dedicat els 2 enginyers que tenim a la casa a cada un a fer unes funcions diferenciades per a que d'esta manera hi hagi algú que se dedique única i exclusivament a les llicències. També és veritat que les llicències ambientals integrades no depenen únicament d'aquest Ajuntament, sinó que aquest Ajuntament recava l'informe de la conselleria competent i, per tant, hi ha molt període del plaç que té que veure en l'activitat que faig a la conselleria, que fins no ha plegat l'informe no se pot seguir la seva tramitació. Ja li dic, dins d'esta casa hem fet modificacions, hem reforçat urbanisme per tal de donar els millors dels serveis i continuarem treballant per que això així siga. També hem fet pràcticament amb l'ajuda de la cap d'urbanisme, la vicesecretària, que ha fet un treball també molt bo per tal de poder fer tota la tramitació de forma electrònica, també per a agilitzar i per a que no se parara el procés. O sigui, hem intentat millorar, seguirem també en aquesta línia. Estem en aquests moments integrats en una taula bilateral que fem amb Aster, en què estem també treballant
tot l'aspecte de la nostra relació en les empreses, més té que veure en les empreses teoleieres, però extensiu a qualsevol de les que s'instal·len en els nostres polígons industrials, per tal també d'agilitzar totes les tramitacions i abordar els problemes que els més es preocupen, fiscalitat, etc. O sigui que encara entenem que pot haver, segur que hi haurà marge de millora per a oferir el millor dels serveis a les empreses que vulguin instal·lar-se o treballar en el nostre municipi. I en quant a l'auditoria, doncs a mi també m'ha preguntat què era això, però esta factura ve del control financer que ha fet l'interventor municipal. En esta ocasió, en aquest control financer, va controlar el contracte de la replegada de residus urbans i és una empresa que se va contratar per part de la intervenció per a verificar els pesatges que ens transmet la empresa que presta el servei de replegada de basura, per verificar si els instruments de pesatge mostraven la realitat del pes o podia haver alguna qüestió que es fera. Y entonces esta empresa de hacking técnico el que fa és pues, con una auditoria, se connecta en els ordinadors de la bàscula i verifica que fan els pesatges correctament i no se modifiquen per part de ningú. Això és el motiu per el que se va fer. Me va demanar autorització per a poder-ho fer i, òbviament, pues, li vaig donar per a que poguera fer aquesta comprovació. Segon torn de paraula, algú té alguna qüestió més? No? Perfecte. Passem ara al punt 55, que en aquest cas és l'aprovació del compte general de 2020. Senyor Beltrán, sí, com anem a... Esta sí que té votació, el senyor secretari ha dit el punt d'acord. Sí. Bueno, la parte dispositiva es muy concisa. Aprobar la cuenta general 2020, así como el expediente instruido al efecto. Gràcies, senyor secretari. Ara sí, senyor Beltrán. Gràcies, senyora alcaldessa, i bon dia a totes i a tots. Bé, respecte al compte general del 2020 i segons l'informe de l'interventor de data 24 de març, s'ha emès a la Comissió Especial de Comptes i s'ha informat favorablement el 4 de maig. S'exposarà al públic 15 dies més 8 dies en el BOP i bueno, no s'han produït cap obsessions ni reclamacions. Per això, des del grup municipal de Compromís, votarem a favor aquesta aprovació del compte general del 2020. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Beltrán. Senyor Claramonte. Sí, gràcies de nou, senyora alcaldessa. En quant a l'aprovació del compte general, bueno, conforme veia el company, ja està en exposició pública els 15 més 8 dies pertinents. Ja s'ha publicat en el boletí oficial de la província, el número 58 del dia 15 de maig. No n'hi ha objeccions ni reclamacions, n'hi ha un informe de tesoreria ja dient que no n'hi ha operacions previstes de tesoreria per més del 10% de lo que són els recursos ordinaris de l'Ajuntament, i nosaltres, evidentment, també l'aprovarem, també la votarem a favor sense més. Sí que m'agradaria fer menció, ja que s'ha fet menció l'any anterior en els comptes generals de l'any 2019, i com bé dir el senyor Agustí, estan a l'espera de que en el Congrés dels Diputats s'aprovara o no aprovara una certa disposició, i en aquest cas se va aprovar el dia 20 d'octubre de l'any 2020 en majoria absoluta del Congrés dels Diputats per apreciar la situació d'emergència nacional, que se suspenien i se suspenen per l'any 2020 i 2021 els límits de dèficit estructural i el límit de volum de deute públic, bueno, en definitiva la suspensió de les regles fiscals, el que ens dona un major marge de maniobra per a l'any 2020 i 2021. Encara que siga repetitiu, en els comptes generals d'anys anteriors, també ens trobem en alguns dels clàssics d'este Ajuntament, no? Com poden ser el tema del control de subvencions o de l'inventari de la tercera edat. Així ens trobem en 3 incompliments segons l'informe d'intervenció que se manifesten en els aplaçaments i en els fraccionaments de deute que no se poden comptabilitzar. Això ja ho han vist en comptes generals anteriors, inclús de 3 anys anteriors. No se poden dotar les amortitzacions d'immobilitzat perquè no està integrada l'aplicació en l'inventari de comptabilitat, i no se comptabilitzen adequadament les subvencions rebudes degut a que tampoc està integrat l'inventari de comptabilitat que permetisca dur a terme el seguiment individualitzat. Això ja és reiteratiu
i m'agradaria ja que d'alguna vegada per totes ja després de repetir-ho tants anys se poguera donar solució almenys als 3 incompliments estos que de forma reiterada i recurrent manifesta el senyor interventor. Gracias, señor Claramonte. Señor Moya. Muchas gracias. Muy buen día a todo el mundo. Nuestro voto será favorable a este compte general. Evidentment, te va donar les explicacions oportunes en la Junta que vam fer la setmana anterior i donar les gràcies al treball que fan els nostres tècnics en els departaments d'intervenció i tesoreria i no res més. És a dir, per el nostre costat aprovarem el compte general. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Agustí, per acabar. Sí, bon dia a tots i a totes. De manera molt breu, jo en primer lloc agrair evidentment el recolzament a lo que és el procediment d'aprovació del compte general expressat per els grups. Evidentment també fer un agraïment a tot el treball en conjunt de l'Ajuntament, però en aquest cas més específicament de l'àrea econòmica respecte a aquesta mateixa tramitació, conforme ja s'ha dit i s'ha ficat de manifest. No ha hagut cap tipus d'al·legacions. Les qüestions que ha planejat el senyor Claramonte, diré que s'està redactant el pla d'acció i respecte a les regles fiscals suspeses per l'exercici 2020, que evidentment en aquest exercici 2020 va tindre menys efecte des del punt de vista de la possibilitat de fer disposicions d'incorporació, perquè això va arribar relativament tard, però sí que és veritat que respecte a l'exercici 2021 i veurem quina és l'execució final i per tant l'aprovació d'un compte diferent, que no és el que és objecte avui de l'expedient, doncs evidentment també ha tingut una significació especial, perquè evidentment sí que hem pogut, conforme vostès ja saben, fer una incorporació de més quantitat per la suspensió de les regles fiscals i els escenaris econòmics, encara que sigui una reflexió simplement molt general i que no es correspon a nosaltres, pues segueixen evidentment les incerteses legislatives des del punt de vista que suposa, i és evident, que una vegada el Congrés torni a aprovar els techos de gasto i les qüestions que afecten al gasto de les entitats locals, pues evidentment tindrem que veure quin és l'escenari a partir de setembre-octubre, però simplement és fonamentalment agrair la tasca en el que ha sigut la tramitació d'aquest expedient. Gràcies. Gràcies, senyor Agustí, per a segona intervenció. No n'hi ha segones intervencions. Passem a la seva votació. Vots a favor de l'aprovació. S'aprova per unanimitat. El punt 56/2021 és la proposició d'adhesió a l'Ajuntament d'Almassora a l'Agència Valenciana de Protecció del Territori en matèria de protecció de la legalitat urbanística. Donat que és una proposició, passarem en primer lloc a votar la seva inclusió en l'ordre del dia. Vots a favor de la seva inclusió. Aprovat per unanimitat. Passem al torn de paraules. Senyora Belliure, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, i bon dia a tots i a totes. Des de Compromís ens alegrem que es propose aquesta adhesió. De fet, com sabem, havíem presentat una moció per a este ple en la mateixa línia, perquè encara que no hi ha un límit temporal, sabíem que si ens adherim abans del 31 d'este mes podrem optar a ser triats per la FEM per a formar part del Consell de Direcció d'este ens, i la vam retirar en comunicar-nos que s'inclouria en l'ordre del dia del ple esta adhesió. La creació de l'Agència Valenciana de Protecció del Territori té com a objectiu aglutinar en un ens instrumental de la Generalitat les potestats en matèria de protecció de la legalitat urbanística respecte d'infraccions comeses en sòl no urbanitzable al territori dels municipis de la Comunitat Valenciana i de permetre la integració de les entitats locals a aquest organisme mitjançant la delegació de les seues competències pròpies en la matèria. Es tracta d'un organisme autònom de la Generalitat que depèn de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, que assumís les competències de la Generalitat en matèria de restauració de la legalitat urbanística en sòl no urbanitzable i que pot assumir les que tenen els ajuntaments sempre que li siguen cedides. El sòl no urbanitzable és aquell que es preserva de transformacions. Una implantació ordenada i ajustada a la llei és imprescindible per mantindre els seus valors i assegurar el manteniment dels serveis ambientals i territorials bàsics que ens proporciona. En cas contrari, es multipliquen els efectes difusos que se'n deriven d'una ocupació poc racional i no planificada del territori i que hipotequen la projecció d'infraestructures necessàries, agreugen els riscos naturals i afecten directament la lluita contra el canvi climàtic. Arreu del País Valencià hi ha desenes de milers de construccions il·legals en sòl no urbanitzable. Els mecanismes legals previstos per restaurar la legalitat urbanística i protegir el territori no s'han mostrat eficients per diferents raons. En general,
per la manca de sensibilitat ambiental i territorial que ha propiciat que siga concebut com un llenç en blanc on tot s'hi val. Als pobles xicotets per manca de personal tècnic i per la proximitat de les relacions de veïnatge. Als pobles i ciutats més grans perquè s'ha centrat els esforços en la disciplina urbana, desatenent el sòl no urbanitzable per la impossibilitat d'atendre-ho tot. I finalment pel fet que siga una competència compartida entre la Generalitat i els ajuntaments que comporta la percepció en totes dues que és l'altra administració la que ha d'actuar. La manca d'actuació afavoreix que la ciutadania tinga la sensació de fer construccions en sòl no urbanitzable no és il·legal i que les normes urbanístiques són un obstacle burocràtic fàcilment salvable, la infracció de les quals no comporta cap conseqüència per a qui comet la infracció. L'objectiu de l'agència és cobrir aquestes deficiències, ja que pretén tallar d'arrel les infraccions i aturar-les abans que estiguen en un estat més avançat, cosa que sempre complica les actuacions. La seva acció pretén ser dissuasiva i exemplaritzant, tot marcant un punt d'inflexió en l'ocupació irregular del sòl no urbanitzable i afavorint un ús ordenat i racional del nostre territori. Altres iniciatives semblants en altres territoris han demostrat ser experiències d'èxit a l'hora d'actuar i de generar consciència en la ciutadania. Compromís, tant des del govern del Botànic com des del grup parlamentari de les Corts, vam tindre un paper clau la legislatura passada en la seva creació a través de la llei 1/2019 d'1 de febrer modificativa de la LOTUP. Actualment, la nostra formació n'ostenta la presidència a través de la Secretaria Autonòmica de Política Territorial, Urbanisme i Paisatge i estem impulsant des del govern la seva posada en marxa perquè la considerem una eina fonamental en l'ordenació i protecció del territori que ens permetrà consolidar la nostra aposta per una utilització racional i legal del sòl, lliure d'hipoteques imposades per interessos particulars, que mantinga els serveis ambientals que aporta el sòl no urbanitzable i, per tant, que afavorisca la seva sostenibilitat i resiliència davant de l'emergència climàtica. Per tot això, el nostre vot, per descomptat, serà favorable a aquesta proposta. Moltes gràcies, senyora Belliure. Alguna intervenció més? Senyora Martí Navarro, té vostè la paraula. Sí, només per fer, evidentment, el que ha exposat la companya de Compromís ha sigut una visió molt ampla que ens ha un poc enmarcat que se trata esta figura. Dir, conforme ha dit, que sabíem que havien presentat una proposta de moció, el grup Compromís, i nosaltres ja anàvem a presentar per proposició de l'alcaldia este tema. Només ens va arribar fa unes setmanes al Departament d'Urbanisme, vam veure que era interessant tramitar-ho en la data que vostè ha dit, el termini de juliol, i per tant no volíem deixar-ho que se demorara més. Nosaltres coneixíem que s'estava treballant, com no, en esta figura, en esta Agència Valenciana de Protecció del Territori, que ja en la llei del 2019 la modificació de la LOTUF contemplava, i que estàvem expectants de que se posara en marxa i començara a treballar. Fa unes setmanes també se'ns va convocar a una reunió per part de la Conselleria d'Obres Públiques, la Direcció General d'Urbanisme i la Direcció General de Política Territorial. Han convocat unes jornades per a explicar la posada en funcionament de l'Agència Valenciana de Protecció del Territori, a les que vaig poder assistir. Per tant, ja sabíem que la posada en marxa era imminent. A nosaltres ens pareix que és una promesa complida del govern del Botànic. Pensem que és una bona ferramenta per a poder lluitar i per a poder almenys ajudar als ajuntaments que, conforme ha dit la companya, la senyora Belliure, tenim aquesta dificultat, uns perquè són ajuntaments menuts i no disposen de recursos humans, i altres per altres temes que tampoc ens han resultat, i això no és un tema que ens resulte novedós a ningú de nosaltres. Sempre ha sigut una dificultat el tema de les infraccions urbanístiques i del restabliment de la legalitat urbanística. Era una demanda que, com dic, que des dels experts en urbanisme feia molts anys que havien posat damunt de la taula, en el que se reclamava que aquesta competència hauria de ser autonòmica i no una competència que caiguera exclusivament en mans dels ajuntaments. I com dic, sabíem que s'estava treballant en aquest tema, que la posada en marxa era imminent, i pense que és una bona notícia que comenci a treballar, que aquestes competències que ara tenim nosaltres i que apliquem en certa dificultat com dia, que des del punt de vista autonòmic se
se pugui frauar tot un sistema en este permís d'esta agència que pugui donar resposta a aquelles carències que, com dic, tots reconeixem que hem tingut des de sempre. Com dic, és un compromís complit a una demanda que des del punt de vista de l'urbanisme se tenia fa molt de temps. Com no, votarem a favor, clar. Moltes gràcies, senyora Martina Barrony. Alguna segona intervenció? No? Passem a la votació. Vots a favor de l'adhesió? Vots en contra? Abstencions? La senyora Tormo té la paraula per a explicació de vot. Bon dia, gràcies senyora alcaldessa. Simplement dir que l'explicació de vot nosaltres ens hem abstès perquè entenem que és una decisió política el poder portar a cap els expedients urbanístics i exercir la potestat administrativa de disciplina urbanística en sòl no urbanitzable, i tant se pot fer per l'agència que es va crear delegant les competències com per part de l'Ajuntament, com s'havia fet fins ara. Per això hem decidit deixar-ho a criteri de l'equip de govern i per això ha sigut el sentit de vot de l'abstenció. Gràcies. Gràcies a vostè, senyora Tormo. Explicat el vot i aprovat el punt, passem al següent, que és la proposició d'aprovació inicial de l'ordenança sobre l'ús de les platges d'Almassora, platja de Benafeli, platja de Pla de la Torre i platja de les Goles. També és una proposició, per tant votarem la inclusió, vots a favor de la seva inclusió. Queda aprovada per unanimitat. Per al fons té la paraula la senyora Belliure. Gràcies, senyora alcaldessa. Des de Compromís agraïm que se'ns hagi tingut en compte per a la redacció d'esta ordenança i s'hi hagin inclòs la majoria de les nostres aportacions. Eren qüestions de millora en matèria de seguretat i de salubritat fruit de les experiències que tenim, en concret pels problemes amb les deixalles i de proliferació de mosquits, sobretot. Com ja vam manifestar, lamentem que no s'hagi inclòs la nostra proposta de tindre una platja completament lliure de fums i evitar així, entre altres qüestions, la problemàtica amb la gran quantitat de puntes de cigarreta que es llancen a la nostra costa, com també vam lamentar que rebutjarà la nostra proposta d'adhesió al projecte Platges sense fums, que no para de créixer i és una llàstima que Almassora no en forme part. Però, a pesar d'això, com que considerem que l'ordenança pot ser útil per fer que la nostra platja siga més segura i més neta, sempre que se'n controli el compliment, perquè les ordenances, com ja hem insistit en moltes altres ocasions, no serveixen de res si no es fa complir el que estableixen, si no se'n fa un seguiment i s'intenta que es complisca tot el que està establit, i també conté a l'utilitzar els traductors automàtics en les ordres del dia perquè provoca termes com el que tenim en este punt de la platja dels Gols. Però bé, que el nostre vot serà favorable a l'aprovació inicial d'esta ordenança. Gràcies. Gràcies a vostè, senyora Tormo. Té vostè la paraula. Bé, l'ordenança de platges que avui portem a votació ha sigut una ordenança en la que se'ns ha oferit la participació i hem pogut aportar i debatre. I com ja li hem dit en més d'una ocasió al regidor, és d'agrair perquè ha sigut treballada per tots. Sí que m'agradaria que m'aclarira una qüestió, i és que a l'article 6 parla de la platja sense fums i com vam acordar seria de Pla de la Torre des del Vaixell fins a les Goles. Però sí que hem vist que en la platja de Benafeli, on està el cartell de la bandera de blava, posa prohibit fumar. Ens agradaria que ens ho explicara el grup municipal. I després també hem vist que, com a recomanació, al lloc on ara aprovem inicialment l'ordenança, posa platja ja sense fums, i sí que és veritat que com que no està aprovada definitivament aquesta ordenança, a lo millor queda ahí un poc en l'aire que estiga posat perquè no se pot tindre en compte si algú està fumant, entenc. Però simplement això i dir-li que evidentment recolzarem l'ordenança. Gràcies. Senyor Mollà, té vostè la paraula. Moltes gràcies. Passat 18 de març es van reunir per a comentar amb els partits polítics el projecte de borradors de l'ordenança i se van recollir les seues aportacions i a partir d'ahir se va iniciar el tràmit administratiu que s'inicia avui amb la seva aprovació inicial. Aquesta ordenança pretén regular l'ús correcte de les platges, la utilització racional, la seva protecció i la conservació del seu entorn natural. És una ordenança que conté 30 articles on se delimiten les 3 platges que tenim, la de Benafeli amb la bandera blava, la Pla de la Torre i la de les Goles, que se troba inclosa en el paratge protegit de la desembocadura del Millars.
En l'ordenança se detallen els períodes i les hores de bany, les hores de pesca, els cursos i activitats que se permeten en la platja. Així com també se regula la utilització de les platges, incloent també el règim sancionador. És un primer pas important de defensa de la nostra platja i una demostració palpable del treball d'aquest equip de govern per ficar en valor la nostra platja. La meva felicitació al tècnic de sostenibilitat i, com no, al regidor per la seva iniciativa d'elaboració d'esta ordenança i a tots els grups polítics per les seves aportacions. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Joan Antoni Trenco, té la paraula. Bé, bon dia a tots. El primer, destacar una cosa important. Per què naix aquesta ordenança de platges? Doncs naix en l'objectiu del que estàvem treballant per buscar la bandera blava. Dins de la informació, quan ja en el passat estiu estàvem mirant, treballant, dius què ens falta o quins documents administratius tenim que aportar de cara a com millorar el que és la nostra platja, doncs un dels aspectes que en aquell moment no teníem i vam començar a treballar era el tema d'una ordenança de platges que ens faltava. A partir d'ahir ha sigut quan s'ha començat directament a treballar. Això ha sigut sobretot una feina dins del Departament de Sostenibilitat de José María, un treball també molt bo des de la part de policia que han col·laborat en tot el que significa aquesta ordenança, que jo penso que ens ha quedat una ordenança que és un primer pas per seguir treballant i anar millorant el que significa l'objectiu de tindre una millor platja. Una platja que moltes vegades també sempre n'hi ha una cosa que vull recordar que no han fet res de nou, que des de sempre la nostra platja d'Almassora, en els informes que ens arribaven d'aigua, sempre teníem una excel·lent qualitat de l'aigua, en els informes oficials de Naiade. A través de les diverses comissions pel Departament, sobretot de Sostenibilitat, una de les coses que més valor sempre hem tingut ha sigut l'excel·lent qualitat de l'aigua de la platja d'Almassora, que és un dels punts més importants que tenim per poder tindre el que significa la bandera blava en la platja de Benafeli. Ha sigut una cosa que hem tingut des de sempre, que ara simplement hem arreplegat tota la informació que teníem administrativa i hem començat a treballar en aquest objectiu que era el de poder aconseguir la bandera blava. Han preparat també una cartelleria per intentar informar. Pel punt que me comentava la regidora Maria Tormo, era sobretot en les zones de parcs infantils està prohibit fumar, que és el que hem tingut que col·locar. On hi ha una zona de jocs infantils, és una zona per normativa que estiga sempre prohibit fumar perquè sempre n'hi ha menors. És el que hem volgut indicar en el que significava en la cartelleria. Allí en la zona del Camí Catalans, quan hi ha una zona de jocs infantils, per això ens apareix directament el que és el logo. L'altra part ens vam adelantar, sí que és veritat, i ahir demanaria disculpes, i vam pintar des de la zona del Vaixell, que era una zona també de jocs infantils, fins a l'Escollera, per ubicar el que era aquesta zona, diguem, de platja directament sense fum. La tramitació de l'ordenança ha sigut realment molt llarga, pensàvem haver-la tingut directament pel mes de juny, ens vam adelantar en la cartelleria perquè volíem que quedara ben vestida i arreglada la platja a principis de temporada quan l'obríem, que era en la data del 19 de juny, i per això ja estava directament marcat a l'espera directament de poder aprovar. I per altra banda, seguir jo també agrair a tots els representants dels grups polítics, a Roger, Maria, mateixa, tu també, que vau vindre, Javier, que vau vindre a la reunió, tota l'actitud tan bona de col·laboració per aquesta ordenança per a millorar el que significa la nostra platja, és una cosa directament de tots, de tot l'Ajuntament. I volia acabar la meva intervenció comentant-vos unes xifres de que ja alguna cosa està canviant. És un primer pas per poder millorar el que significa la nostra platja. En el passat cap de setmana van tindre un diumenge 3.100 usuaris. Els socorristes, una de les feines que estan fent és comptar quants usuaris directament hi ha a la platja, és una de les feines que hi ha per veure el volum de gent que n'hi ha. 820 van haver el dissabte, 3.100 estic dient 3 i 4 de juliol, i este últim cap de setmana 755-850. En números d'anys anteriors, d'estius anteriors, en plena temporada d'estiu d'agost, doncs el rondaven entre 400 i 500. És a dir, jo quan vaig veure realment el número del diumenge 4 de juliol me vaig quedar directament meravellat i dir, algo està canviant. És un primer pas per anar poquet a poquet directament poder millorar el que significa la nostra platja. I sobretot acabar agraint als treballadors de l'Ajuntament, com a tots els grups polítics, la bona col·laboració i la bona participació que s'ha tingut en tirar endavant aquesta ordenança. Gràcies, senyor Trenco. Segona intervenció. Ningú? No? Doncs passem a la votació del que serà esta aprovació inicial de l'ordenança sobre l'ús de les platges. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. I esperem que tinga raó el senyor Trenco i que siga tendència, no?, la nostra platja.
El punt 58/2021 és informar favorablement el manteniment de les tarifes de subministrament d'aigua potable i clavegueram municipal per a l'exercici 2021. Algun regidor o regidora vol intervindre? Senyora Benlliure, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Simplement dir que el nostre vot serà favorable a aquest informe, en tant que no suposa entenem cap variació respecte a les tarifes de subministrament d'aigua potable i de clavegueram. Entenem que és un simple tràmit que se'ns requereix des de l'empresa subministradora i no ens hi oposarem. Gràcies, senyora Benlliure. Alguna intervenció més? Senyora Tormo, té la paraula. Simplement, molt breument, és d'agrair que l'empresa Facsa considere mantenir les tarifes d'aigua en aquests moments de crisi i, com no pot ser d'altra manera, nosaltres també estarem a favor d'aquest informe que sol·licita l'empresa Facsa. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Mollà. Moltes gràcies. La meva intervenció serà igual que els grups polítics, és agrair a l'empresa Facsa que no ens pugi el rebut de l'AUIA, estaria en el seu dret haver ajustat el rebut, però bueno, evidentment en aquestes èpoques agraïs que estigui a la butxaca dels contribuents i no de les empreses. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Mollà. Senyor Joan Antoni Trenco, té la paraula. Si efectivament se tracta simplement d'un mero tràmit administratiu per intentar marcar el que fem tots els anys del tema de mantenir el preu de les tarifes, que és una petició directament que ens fa el que significa l'empresa, que ens fa l'empresa Facsa. I la veritat, agrair el vot favorable per part de tots els grups. Donats els agraïments, es farem feliç a plegar també. Passarem a la votació. Vots a favor de la seva aprovació. S'aprova per unanimitat. I per últim tenim el punt 59/2021, que també és una proposició, en aquest cas del grup municipal del Partit Popular, per a combatre els problemes de seguretat i de convivència veïnal en el barri Botànic al Duc. Com és una proposició, passem també a la votació de la inclusió del punt en l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió. Queda aprovat per unanimitat. I ara sí passem al fons. Hi ha una esmena presentada per la senyora Tormo. Si vol, senyora Tormo, en una mateixa intervenció pot explicar vostè el sentit de l'esmena i el fons i després ho votarem una cosa darrere de l'altra. Té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Faré primer l'exposició de motius i ja per finalitzar explicaré l'esmena. Bé, bon dia de nou a tots. Són moltes vegades les que parlem en este plenari del barri de Botànic al Duc, però mai són les suficients. Com a Ajuntament i administració més propera hem de ser els qui donem resposta immediata a qualsevol problemàtica o necessitat que aparega. Però els veïns del barri de Botànic al Duc estan desesperats. Són molts els mesos que estan cridant a la porta de l'Ajuntament sense veure millores, inseguretat, drogues, brutícia, que per desgràcia afecten el seu entorn i s'han convertit en un gran problema per als veïns i veïnes. Com saben, han hagut pelers, amenaces, cotxes danyats i nosaltres, com a servidors públics del nostre poble, no ens podem quedar de braços creuats. El passat plenari del mes de desembre, ara fa 7 mesos, demanàvem amb una moció una junta de seguretat per a que se tractara aquesta problemàtica, l'agilització de les càmeres de seguretat i un retent provisional. Vostès ho van esmenar dient que el tema de les càmeres estaven pendents d'un informe, el retent que no era possible i que esmenaven en més d'una junta de seguretat que no podia ser que fos una reunió amb veïns i polítics. Bé, vaig ir endavant en aquesta esmena i tots junts esperàvem que d'aquesta reunió se farà possible que la subdelegada ens convocarà una reunió. Com que han passat 7 mesos i no ens ha convocat, vam decidir presentar aquesta moció de nou, ja que els veïns seguien traslladant-los el nostre malestar i estic segura que a vostès també, perquè això és cosa de tots. Bé, per la qual cosa hem posat 2 punts en la nostra moció i un era demanar una reunió urgent per a este mes de juliol. Com que he parlat fa uns minuts en el portaveu del Partit Socialista i m'ha comentat que s'ha ficat en contacte amb la subdelegada i que la subdelegada ha dit que al mes de setembre aprofitaria una junta de seguretat, si no ho dic bé vostè me corregís, senyor Agustí.
una Junta de Seguretat que ja ens havien dit que millor no que era reunió, però bueno, ara serà Junta de Seguretat, no hi ha problema. Jo ja li vaig dir a l'alcaldessa també en Junta de Portaveus que si ara per tema Covid no se podia fer una reunió en tanta gent, no podíem estar els portaveus, és importants eren els veïns, la subdelegada del govern i l'equip de govern que era qui tenia que donar les solucions i nosaltres ja després quedaríem informats per vostès perquè els importants són els veïns i el barri. Aleshores, la proposta d'acord queda de la següent manera: exigir una reunió amb la subdelegada del govern, la senyora Soledad Immaculada Ten Bachero, en la que se puga participar representants dels veïns del barri Botànic al Duc i representants de tots els grups municipals de la corporació. En aquest cas no podrà ser i serà Junta de Seguretat, per a abordar la problemàtica que s'està vivint en l'entorn donant solucions oportunes per a millorar la convivència. I en segon punt, i este queda igual, que és crear una taula de convivència ciutadana per fer el seguiment i analitzar periòdicament les accions empreses en les que puguen participar la representació dels veïns, els polítics i els tècnics o qui considere. En aquestes taules de treball sí que li ha aclarit al senyor Agustí que no era la intenció del Partit Popular de que vinguera la subdelegada, sinó que fora una taula de treball municipal. I bé, simplement dir-los que així estem tots per a treballar conjuntament. Senyora alcaldessa, vostè i jo hem jugat a la plaça Botànica al Duc, sé que tenim la mateixa estima perquè som veïnes del voltant i volem treballar tots per a que això acabi, que és una lacra i nosaltres, com tots, volem donar solucions als nostres veïns i fer-los la vida més fàcil. Moltes gràcies. Segurament vostè més que jo, perquè quan jo era menuda jo era una malea, no existia encara la plaça Botànica al Duc, però sí que és veritat i les meves filles també, i té que seguir sent aixina. El que sí que, abans de donar la paraula a l'altre portaveu, sí que, com vostè ha fet referència a aquest informe sobre les càmeres, dir-li que aquest informe ja se va emetre per part de la policia local i va ser remès a la comissió que està estudiant la seva viabilitat i fins avui no hi ha ninguna resposta, però l'informe sí que està remès. Perdó, no m'ho explicat bé, volia dir això que estàvem esperant la resposta a l'informe. Efectivament, sí. Si algun portaveu més, senyora Belliure, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Com diuen en la seva moció, fa 7 mesos que van presentar una moció en què, entre altres qüestions, demanaven també una reunió amb la subdelegada del govern estatal a Castelló, els veïns i les veïnes de l'entorn de la plaça de Botànica al Duc i representants dels grups municipals per tal de tractar la problemàtica de la zona. En aquella ocasió, tal qual estava redactada la moció, en què entre altres peticions demanaven que es crearen unes dependències de la policia local en el barri, cosa que no veiem viable tenint en compte que hi ha una partida important en el pressupost d'enguany destinada a una actuació a l'edifici del carrer de la Indústria, subvencionada per la Generalitat per allotjar les dependències de la policia local, i per això en aquell moment no podíem donar suport a la seva moció com estava i sí a l'esmena que s'hi va fer. En aquest cas, tenint en compte que ja fa molts mesos que s'ha fet la petició, que l'alcaldessa ja ha manifestat en diverses ocasions que s'elevaria a la subdelegada del govern a Castelló, a la senyora Ten, però la reunió seguís sense data, el nostre vot sí que serà favorable a aquesta moció. Considerem que si des de la subdelegació de govern estatal no feien reunions presencials fins fa poc, com es va manifestar la senyora alcaldessa en la Junta de Portaveus, s'hauria pogut fer de forma telemàtica i també que no hi hauria d'haver cap problema per poder assistir-hi almenys un o una representant de cada grup municipal. En el cas que siga finalment una Junta de Seguretat entenem que no és possible perquè que estiguem presents perquè no formen part de la seva composició, però per a la resta de reunions i de meses que s'hi realitzen sí que demanem que se'ns incloga perquè tant en aquesta com en altres problemàtiques que ens afecten a tots i totes ens agradaria poder contribuir a la seva resolució. Però bé, el nostre vot serà favorable. Gràcies. Gràcies a vostè, senyora Belliure. Alguna intervenció més? Senyora Renau, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona vesprada a tots i totes. Bé, reiterar un poc el que s'ha dit, que la intenció és convocar una junta ordinària de seguretat a finals del mes de juliol, si és possible, i si no a principis de setembre. En aquesta junta de seguretat estaran els veïns i veïnes del barri de Botànica al Duc, on se podrà
plantejar els problemes i la situació del barri. Hem de dir que som conscients de la situació que té el barri, de la problemàtica, perquè estem en contacte amb els veïns i la nostra preocupació és igual o major que tots els grups polítics presents. La nostra intenció i compromís és estar sempre al costat dels veïns. També ens comprometem després de la Junta de Seguretat fer una taula de convivència municipal on s'hi seran tots els grups polítics i exposarem totes les problemàtiques i la nostra intenció, com ha dit la senyora Tormo, és treballar conjuntament pel bé dels veïns. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyora Renau. Senyora Agustí, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Veig un poc per damunt de la taula les qüestions que manifestava la portaveu del Partit Popular. Sí que hem entès que hi havia un element que seguís sent un element important de treball d'aquest equip de govern i era el que poguérem treure aquesta moció en la unanimitat, no? Que crec que això també expressa la voluntat, conforme l'han expressat també vostès en la seva proposta, en la seva explicació, pues, de la voluntat de que puguem estar tots junts en aquest àmbit de treball. A mi sí que m'agradaria, sense un àmbit de polèmica, però sí que és veritat que crec que aquest equip de govern ha treballat, que n'hi ha aspectes que cal evidentment seguir treballant i que des de luego, i ara faré referència més al tema que afecta a la subdelegació, en el tema de la seguretat, han hagut diferents aspectes que crec que també cal reconèixer, han hagut millores en els elements de serveis públics i també un àmbit d'actuació urbanística, crec que ha sigut una intenció clara d'aquest equip de govern i del Departament d'Urbanisme en quant també a atendre peticions que els veïns es han anat fent i des de luego que seguís existint un àmbit de coordinació i de col·laboració entre els diferents estaments que afecten a seguretat i també en l'element de l'Ajuntament, tant per l'àrea que porta les relacions amb els veïns com evidentment també per part d'alcaldia. Per tant, bueno, sí que és veritat que estem davant d'un problema que s'arrastra fa molt de temps, que és un problema que té diferents derivades i diferents situacions que afecten a diferents serveis, però que, bueno, que crec que la tasca, que evidentment no tenim cap problema en seguir sentant i millorant-la, però crec que a poc també s'ha anat fent un esforç en quant a el que ha sigut la millora d'alguns serveis públics d'aquella zona i de la resta del municipi, però en concret d'aquella zona. A la moció en concret crec que ja ho han explicat, nosaltres en un determinat moment i fem les coses com les creiem, és a dir, no per ninguna voluntat, vam pensar que volíem llevar de l'àmbit formal de la Junta Local de Seguretat i del planejament que ens pareixia més útil, però també conforme li he manifestat avui quan hem parlat un moment abans del plenari, la subdelegació preferís que siga en l'entorn de la Junta Local de Seguretat. Per tant, l'únic que avui podem, i després en tot cas l'alcaldia, que també ha parlat directament en subdelegació, pot reafirmar és que aquest compromís existís. El que se va fer és aprofitar si se convoca, cosa que no puc garantir, per això l'única exigència de que llevaren el mes de juliol una convocatòria per un tema que s'ha de convocar, aprofitaríem, i si no, el compromís existís que evidentment en la Junta Local de Seguretat que se convocaria en setembre, que portaria evidentment ahir sí altres temes que afecten també el tema de festes i alguna altra consideració que se pugui portar per part de l'alcaldia, inclouríem esta reunió en la que sí que podrien estar els veïns en quant a aquest punt i que sí que és evident, per això ha sigut la premissa de la subdelegació. Nosaltres el que volíem és que també pogueren estar els grups polítics, haguera fet una reunió en un altre tipus de caràcter, però bueno, també és veritat que en l'entorn de la Junta Local de Seguretat participen tots les persones convocades en l'àmbit de la seguretat i per tant no m'extendré més en aquest aspecte. Jo sí que crec, i vull assenyalar, i en això sí que agraeix un poc tant la proposta com la possibilitat de que tots la puguem tirar endavant, que també ho hem comentat, que aquesta taula de convivència, crec que tot allò que ara m'estic expressant és l'àmbit on puguem parlar no només dels temes que afecten estrictament a les matèries delinqüencials, sinó també a altres àmbits d'actuació que els veïns de moltes zones del poble i en concret d'esta zona, pues, evidentment tot el món sempre demana millores en quant a la gestió dels serveis públics. Per tant, aquesta creació de la taula de convivència, conforme li dic, sí que podria anar treballant. Crec que ahir també la senyora Bellliure ha fet referència a la participació dels grups, a la participació dels veïns i el conjunt de l'acció de l'equip de govern, on puguem d'alguna manera explicar el que estem fent, les dificultats que a vegades tenim, que a vegades no és una qüestió de no voler fer, sinó de certes dificultats formals, contractuals i de tot tipus, i que evidentment també vostès i els veïns puguen d'alguna manera, perquè crec que és un tema, jo en això faig una última reflexió en la que tots, i estic segur, apel·le a la majoria d'edat de tots des del punt de vista de que els elements de seguretat tots hem de contindre la suficient capacitat de contindre'ls en quant a les afirmacions que fem en un caràcter general, perquè bueno, pues a vegades també evidentment té
no per parlar d'un problema, me pareix mal, sinó que a vegades, evidentment, també estem condicionant certes qüestions que també mediatitzen o que fan que l'entorn se crea perjudicat. En això no els introduïsc ningun element, vostès, evidentment, conforme els he dit, la proposta d'acord que avui podem votar tots per unanimitat, crec que és una senyal d'un treball en conjunt, però simplement perquè a mi, com sempre m'ha agradat dir, n'hi ha determinats aspectes, i estic segur que vostès també coincideixen en aquesta afirmació, que cal portar de la millor manera i en la màxima reserva possible, sobretot en quan afecten a conductes tipificades en el Codi Penal. Gràcies. Gràcies a vostè. Per a segona intervenció, senyora Tormo, té la paraula. Molt breument, en primer lloc, agrair a cadascú de vostès pel vot favorable i simplement dir-los que és important, com dia vostè, senyora Agustí, aquesta taula de treball, i és important també explicar-los als veïns les dificultats trobades, perquè sí que es fan coses, però a vegades els veïns necessiten aquestes explicacions. Jo també en l'exposició de motius explicava la modificació de l'entorn i que estaven agraïts els veïns, però que sempre necessiten més. Per què? Perquè estan vivint una situació complicada. És important explicar-los aquestes dificultats que a vegades ens trobem o a vegades es donaran solucions i no seran les millors, i per això aquesta taula de convivència crec que serà molt favorable per a tots. I després, evidentment, comptarà en la discreció del Partit Popular d'allò que es parle en aquesta taula, com no pot ser d'altra manera. Gràcies. Gràcies a vostè, senyora Belliure. M'havia paregut que alçava... la mascareta, vale. Disculpe. Alguna intervenció més? No cap més. Pues, passem a la votació. Vots a favor de l'esmena, en primer lloc. Sí, un momento, sí. Aclaro exactamente qué es el contenido de la... Sí. La enmienda tiene por objeto únicamente suprimir del apartado primero de la parte dispositiva de la proposición para este mes de julio. ¿Vale? Gracias por la aclaración, señor secretario. Ahora sí pasamos a la votación primero de la esmena. ¿Vots a favor de l'esmena? S'aprova per unanimitat. ¿Vots a favor del fons esmenat? S'aprova també per unanimitat. Moltes gràcies a tots. Ara, a despatx extraordinari. En despatx extraordinari hi ha un sol punt de l'ordre del dia, que és la modificació de crèdits per a la urgència. Jo mateixa? Sí. Bueno, respecte a la urgència, pues dir que este es el ple ordinari, pero en este moment ja estarem en disposició de poder-la aprovar. En ell venen temes que evidentment necessiten una resposta ràpida. Un d'ells és el que porta quasi la meitat de l'import d'esta modificació, que és el compliment d'aquesta sentència judicial que té en aquest moment l'Ajuntament, que han d'abonar els 500.000 euros i que, pues, evidentment, per tal de poder evitar que vinguen interessos o que s'acumulen interessos, pues, hi ha que complir el més ràpidament possible, preparar l'expedient també per a poder accedir al crèdit d'aquests diners. I és un dels motius per el que no volíem deixar passar ningú plenari més sense votar esta modificació de crèdit. I altres qüestions que, com hauran vist vostès ahir, també requereixen una actuació ràpida que no vagi més enllà d'aquest estiu, com són, per exemple, la reparació dels blandols de carrer Manuel Vivanco, que s'ha de fer abans de que torni a començar l'activitat en el magatzem de taronges que existís allí, per tal de no interrompre l'activitat que se porta en aquell moment quan ja estem en època de tindre l'almacén de taronges. Aquest és el motiu per el que ho portem a ple ordinari, a despatx extraordinari en este ple ordinari, i no esperem a una convocatòria posterior per a tindre temps de poder activar aquestes qüestions, sobretot que són les més importants. Per tant, anem a votar la urgència. Vots
Bueno, algú té alguna qüestió respecte a l'urgència? No. Doncs vots a favor de l'urgència. Queda aprovat per unanimitat. I ara passem al fons. Com vostès han ja tingut una reunió prèvia respecte, ja saben tots pràcticament quins són els punts que van a modificar-se i, per tant, li dono directament la paraula al portaveu de Compromís, al senyor Beltrán. Gràcies, senyora alcaldessa. Pel que fa a aquesta modificació de crèdits, sí que lamentem que no s'hagi hagut aquesta comissió informativa prèvia i que sols hagin fet una reunió informativa el passat divendres explicant per damunt les partides a incloure i el seu finançament. Crec que el tema de la sentència ja sabia fa temps i crec que se tindria que haver treballat un poc abans i haver-nos informat. Es presenta una modificació de crèdit valorada en 1.055.000 euros que, donat aquest import, l'equip de govern hauria que tingut que consensuar a la resta de partits polítics prèviament aquesta modificació de crèdit. De tota manera, en referència a les partides més importants, com la prolongació del carrer Alqueries al costat del Col·legi Santa Quiteria per un import de 125.000 euros, creiem que la construcció d'aquest col·legi és important i l'adequació d'aquest carrer per donar accés al centre educatiu és prou important. A més, la partida més important, valorada en 532.000 euros, en referència a aquesta execució de la sentència de la parcel·la del carrer Cabanes número 17, al costat de l'IES Álvaro Falomir, és indiscutiblement una execució judicial i cal dur-la a terme. Respecte als 19.900 euros de la millora de la xarxa de sanejament al carrer 1 d'octubre entre el carrer Transformador i Santa Laura, crec que n'hi ha una errada en aquesta descripció, ja que és un problema de fa molt de temps, donat que la subvenció provinent de la Conselleria és una subvenció provinent de la Conselleria i aquests diners serien els que li correspondrien a l'Ajuntament per l'execució d'aquest projecte. Per altra banda, també són importants diverses actuacions per a la millora de la capacitat d'evacuació en la xarxa de sanejament d'aigües pluvials per import de 43.000 euros i una de les partides més importants és la dels 83.354 euros que junt a aquests 34.900 euros que ja hi ha al pressupost inicial del 2021 farà concloure una construcció de la instal·lació del trinquet que tantes entrebancs ens ha ocasionat per causa de l'empresa constructora. També creiem importants inversions més menudes, com el mobiliari de la nau 2 del centre de formació, amb 15.000 euros, per poder impartir classes i ampliar aquesta oferta de formació tan necessària per als nostres veïns. I la renovació del parc mòbil de la policia local també és necessària per millorar aquesta seguretat dels nostres veïns, a més d'altres inversions menors que l'equip de govern considera que cal dur endavant. Per al seu finançament, donen de baixa el projecte de mirador de Santa Quiteria per un valor de 74.285 euros, un projecte que ja s'ha modificat en diverses vegades per l'equip de govern i que ara decideixen posposar-ho a un altre any, encara que nosaltres creiem que caldria iniciar-ho enguany. L'equip de govern utilitza els 154.000 euros del fons de contingència, 221.000 euros del fons de cooperació de la Diputació Provincial de Castelló i part del préstec rebut a llarg termini per un import de 532.000 euros i que es va demanar a principi d'any per a la compra de terrenys de la pantalla verda i altres inversions i que ara utilitzen per finançar aquesta sentència de la parcel·la del carrer Cabanes. En breu, l'equip de govern haurà de demanar un altre préstec si vol executar les inversions de la pantalla verda i les inversions incloses en el pressupost inicial, i això crea una sensació de falta de planificació de l'equip de govern en l'execució dels projectes més importants del pressupost del 2021 en el nostre poble i que veurem durant l'execució del pressupost. Gràcies. A vostè, senyor Beltrán, però el préstec s'ha de demanar per a pagar-la, no s'utilitzarà el préstec anterior, perquè no se pot, evidentment, l'objecte d'aquell eren inversions, no s'utilitza aquell. Senyor Claramonte, té vostè la paraula. Està una miqueta descol·locada en el tema dels préstecs, ja ho ha aclarit vostè. Entenc que se demanaran uns altres 500 i pico mil euros per a d'això, que probablement també es tindrem a tipus d'interès zero, con lo qual en fi, la modificació de crèdit està encaminada a realitzar distintes millores en diferents llocs i aprofitaments de la població, per la qual no tenim ninguna objecció important, i al pago, conforme ve dient d'una sentència judicial provisional, ja consignada,
per al futur pago, en el cas de que no prospera el recurs de cassació que tenim interposat i que també me dona que pensar que tenen alguna esperança en que n'hi hagi algun benefici per les arques municipals. Entonces, en el cas de que no prospere ja està consignat i no pagarem interessos, conforme estava dient bé la senyora alcaldessa, i com és una sentència i a l'espera d'aquest recurs també acatarem i evidentment aprovarem. No obstant, i referent a distintes partides incluïdes en esta modificació, sí que van tenir la reunió prèvia el divendres, ja ens van donar les explicacions pertinents, ja van quedar també que si tenim algun dubte pues, quan aniríem parlant o intercanviant via telèfon, però sí que ens van explicar, per exemple, que el tema de les porteries, n'hi ha 5.000 euros per a un parell de porteries, però el tema de seguretat que anaven a aprovar, home, jo entenc que, i aprofitant que està, evidentment, com no pots fer d'una altra manera, també així el consellera, el regidor d'Esports, entenc que 2.500 euros per porteria, que la seguretat dels xiquets no té preu, vaja per davant aquesta consideració, no té preu la seguretat dels xiquets ni de ningú que siga usuari d'aquestes instal·lacions, però per 2.500 euros per cada una de les porteries l'ideal seria que aquesta prova l'haguera feta o la tinga feta l'empresa subministradora i que dona les suficients garanties donat el volum d'intervenció que suposa només per a dos porteries. Per altre costat tenien vostès la prolongació del carrer de l'Alqueria en l'entorn del col·legi Santa Quiteria. Sí que es volia recordar que en el conveni d'edificant estava previst que si no s'alcançava la inversió prevista de licitació sí que n'hi havia una possibilitat d'utilitzar aquest capital excedentari, no utilitzat en la millora de l'entorn urbanístic o urbano quant a instal·lacions de lo que és l'entorn del col·legi. No sé si seria bona opció a lo millor haver esperat a que d'alguna manera s'aquilatara el que és el gasto total del col·legi i esperar si n'hi haguera algun possible sobrant fins al preu de licitació. En quant al trinquet, esperem ja que definitivament s'acabe, esperem que els aficionats disfruten d'esta instal·lació, que ha sofrit distints canvis d'ubicació des de l'any 2015 i dos abandonos, no d'una empresa, senyor Beltrán, sinó dos abandonos de dues empreses diferents i que si entenc que ara s'està fent una modificació de crèdit, entenc també que s'haurà agotat i finalitzat tots els procediments administratius per a poder seguir avançant i dedicar aquesta modificació definitivament a lo que és la finalització del trinquet. Me queda el renting del vehícul, senyor Agustí, ja ho hem parlat massa vegades. El renting del vehícul, un renting és un lloguer de llarga duració, en el que l'usuari no és el propietari del bé. Conforme li vaig dir en la reunió prèvia que van tindre el divendres, no entenc quina és la diferència entre una impressora de la qual estem pagant un manteniment mensual i és un renting al fi i al cap en el que seria la utilització d'un vehícul de renting, i més tenint en compte que l'adquisició d'aquest vehícul és d'un vehícul de segon mà i que probablement, com també es dia en aquesta reunió, siga la finalització d'algun renting d'alguna altra institució. Entonces, entenent que estem en el mateix camí, no vull insistir sobre el tema i ahí ho deixem. Insistisca, avui que no està l'interventor, però està a veure si li ho fan transmetre que nosaltres pensem igual que vostè, així que fa bé d'insistir. Senyor Mollà, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Presentem una modificació de crèdit per valor d'1.055.000 euros. Aquesta modificació, tal com han parlat els meus companys, pràcticament ja està tota explicada, però nosaltres que volíem ficar en valor un poquet el tema de, com he comentat antes, de la quantitat que destinarem a l'execució de la sentència de la parcel·la del carrer Cabanes, per valor de 532.000 euros, que tindrem que recórrer a un préstec, que s'adirà al que ja tenim que van fer que el Mas Fora farà un parell de mesos, que és per fer les execucions del pressupost. El segon tipus d'inversions van relacionades en la matèria educativa o de formació, que són els 125.000 euros per a l'apertura del carrer Alqueries. És una obra que creiem que s'ha de fer a la vegada que se fa el col·latge, perquè si no, una vegada que el col·latge s'ha acabat, la circulació pot fluir millor i també tenim previst la construcció en aquesta zona del Pantrac durant aquest any. També invertirem 40.000 euros en la valla per al tema del col·latge Ambaixador Beltrán, per el tancament del Botanical Duc que servirà de pati,
i després pues, 15.000 euros en mobiliari per al centre de formació. Evidentment, també l'important són les inversions per a millorar la capacitat d'evacuació de cesària del cabell. Són actuacions que ficaran ja per fi, intentarem ficar fi a les necessitats que hi ha en diverses zones i que, pues, bueno, que ja s'arrosseguen de molts anys i que enguany pues, ja tinguem col·locat en aquest pressupost. Evidentment també és important acometre les obres del carrer Vivanco, perquè evidentment hi ha uns fondons en l'asfalt que és perillós i, com han comentat, s'ha de fer-ho antes possible perquè després quan es comença el treball en els magatzems que no hi ha tant de tràfic. Així com també en el carrer València arreglar la cera que realment els veïns estan en molt mal estat. Després comptem també en inversions o despeses de menor quantia, com pot ser, com ha comentat, el cotxe de la policia, que com tots volem, ojalà fora ser per renting, però per el que ens comenten els tècnics no pot ser així. I després són inversions de diversos departaments. Com han comentat, se financiarà per un costat la sentència en un préstec i els demés gastos seran de capítol 1 i de la utilització del fons de contingència i també del fons de cooperació de la Diputació. Per la nostra part, evidentment, votarem a favor d'aquesta modificació. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Moya. Senyor Agustí, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, jo en principi sí que, evidentment, senyor Bertran, no va ser possible, ja ho vaig comentar, per terminis de convocatòria, una comissió informativa pràcticament tinguera que haver sigut lloc avui, abans del plenari, per tant, una vegada més, i això cada un pot estar en més o en menys desacord, l'esforç per part del regidor i de l'equip del govern se va fer, l'expedient es va adreçar el divendres i a més el compromís de sentar-nos a parlar se va produir el divendres a última hora. Senyor Bertran, no ho sé, l'única actuació d'inversió que es lleva és el mirador Santa Quiteria. Per tant, no n'hi ha ningú altre àmbit d'inversions que s'elimina. Vostè ha fet una referència directa a la pantalla verda i a més crec que no en origen aquesta modificació de crèdit. Jo aquí ja he de fer, una altra cosa que se m'escolte, que enguany no anaven a veure, diguem, el que a vegades sí que fem, que són, evidentment, finançaments de les modificacions a través de les inversions, entre altres coses perquè les inversions estan finançades en préstec i, per tant, el que no volem és llevar els diners del que se té que fer sí o sí, altra cosa és que se faci en un termini més pròxim dins de l'exercici i que, per tant, aquesta modificació de crèdit, l'únic que sí és cert, si vostè me pregunta, seria l'eliminació d'un projecte d'inversió que venia lligat a un préstec de 74.000 euros i els 21.000 euros, que també hi ha un canvi de finalitat en el préstec, és un tema que vam incloure en el pressupost inicial, que crec que inicialment eren 75.000 euros per actuacions en els polígons i que després d'haver obtingut una línia de subvenció, la nostra part, la diferència és la que ens emportem a una modificació que en això crec que tots estarem conformes, que és una bona manera de fer que els diners canvien de lloc i, per tant, que s'utilitzen. Per tant, aclarir aquest terme, senyor Bertran, el préstec, se trau un nou préstec per a poder fer front a una situació que evidentment no era ni esperada ni pressupostada, que evidentment, conforme s'han expressat, és una execució de sentència, volem consignar, crec que consignant, evidentment, evitarem en un determinat moment, més enllà del resultat que pugui existir en aquest recurs, ojalà siga favorable en termes econòmics per al, diguem, el resultat del compte general de l'Ajuntament, però al fi i al cap és un litigi i seran els jutjats que determinen la part que al final tinguem que pagar d'aquesta diferència que ja vam pagar a la que finalment en execució de sentència se mos està exigint. Per tant, aquesta modificació té aquest import a través d'un préstec perquè hem pensat que seguís sent un bon instrument, que seguim tenint una economia municipal que permetís anar un poc d'alguna manera en aquesta línia de finançament, que no deixa de ser un préstec. Les condicions, evidentment no sé si seran les mateixes que van poder obtindre el préstec en anterioritat, però la situació, evidentment, de les entitats financeres segueix sent un poc pareguda i, per tant, una vegada aprovada la modificació, iniciarem el que és el plec propi per a que les empreses ens facin les seues propostes. La modificació crec que ja l'han dit i tampoc tinc un marge d'espai per explicar-la. Actuacions importants, sí que és veritat que fan referència
a la prolongació del carrer Les Alqueries. Pensem que és un procés que s'ha de fer, el col·legi ja està en marxa, les diferents actuacions que també volem ficar en aquella zona, que crec que també tots coincidim que mereix ja d'alguna manera ficar-la en valor i sanejar-la urbanísticament, i per tant doncs, bueno, les diferents peces aniran encaixant, i aquesta és una de les peces més que està dins del pla general i que per tant s'ha de portar a terme. Important no tant per la quantia, però sí evidentment també perquè en aquest moment esperem que, conforme ja han dit, siga pràcticament ja la situació en la que ens dona la possibilitat de que les obres del trinquet s'acaben i que per tant aquesta obra se pugui recepcionar en tot això que comporta, i no evidentment m'extendré perquè també saben que hi ha una subvenció pendent de poder d'alguna manera justificar davant de la Diputació Provincial, i que independentment d'aquest element, que és un element important, l'element més important és que se pugui ficar ja aquesta instal·lació al servici de tots aquells que la vulguin gaudir. I la manera, simplement per recalcar la forma de finançament, ja l'he explicat respecte al préstec, també teníem la utilització o la possibilitat d'utilització dels majors ingressos recaptats, en aquest cas del Fons de Cooperació de la Diputació, que ha duplicat, és una que es vaig explicar i que a més és públic i notori. La transferència de per2, dels 221.000 per2, ja s'ha produït en els comptes. La primera part la teníem pressupostada, la segona, com va vindre la incorporació d'un expedient de remanent de la Diputació, doncs evidentment la teníem d'alguna manera que portar allà on creguérem, i l'hem portada en aquesta modificació. I també, així també hi ha un coneixement públic de tot el que fem. És evident que també utilitzem, no sé si s'ha dit, jo no ho he escoltat, el fons de contingència en la seva integritat, que també pensem que en aquest moment ja deixa de tindre una utilitat aplaçada en el temps, i que el que és important és incorporar-la. Per tant, una modificació important de més d'1 milió d'euros, en la que sí que és cert que pràcticament més de la meitat se l'emporta aquesta situació urbanística que ve derivada d'una diferència de preus, i que evidentment en aquest moment ja m'acaba d'explicar i tots han fet la mateixa referència. Hi ha altres actuacions perquè també pensem un poquet ara ja el que és respecte al setembre, actuacions importants en matèria urbanística de seguretat, conforme ja s'ha comentat, d'alguna actuació en paviments que pensem que és important, i altres qüestions. Jo simplement, no anecdòtic, però sí per la quantia ja vaig explicar, l'element de seguretat sí que és veritat que és algo que el responsable de l'àrea, en aquest cas el tècnic, es va manifestar. Anem a veure aquesta situació com se maneja, i evidentment jo no sé si la quantia és molt elevada o no, conforme vam convindre en ell, és un element de seguretat que, si té una funcionalitat, veurem de com se pot extendre, i que simplement ja li dic que és una qüestió que va plantejar en aquest cas la part tècnica que dirigís l'àrea d'esports. I en el tema del renting no faré més comentari que l'eterna pelea que seguim portant, ja li ho vaig reconèixer, inclús a la segona part de l'element de que al final on obtenim nosaltres els vehicles que ara s'incorporen a la nostra flota, no és algo que evidentment ens pareix la millor situació, però també és veritat que, conforme vaig dir, es pareix una situació, perquè és evident que la renovació almenys de quilometratge dels vehicles s'ha de portar. N'hem fet alguna en vehícul nou, no a través d'aquestes fórmules que vostè planteja, i en aquest cas una quantia que crec que són 18.000 euros, que també permetrà tindre un vehícul que evidentment ja ha sigut utilitzat, però que esperem que tinga la màxima vida útil a aquest Ajuntament. Gràcies. Gràcies, senyor Agustí. Per a segon torn de paraula, senyor Beltrán. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, vist que els projectes més importants, com és este pagament de la sentència, que realment sí que tenen que demanar un préstec, encara que tindran que treure les ofertes per a que les entitats com la que se va adjudicar l'anterior préstec que se va adjudicar a Caixa Almassora per a la finançació de les inversions que estan en el pressupost, com la pantalla verda, és el que volia dir, i altres inversions, però ara se tindrà que demanar un préstec igual per import de 532.000 euros pel pagó d'esta sentència. Crec que entès això, i aquest nou préstec esperem que siga en les mateixes condicions que se ens va donar el préstec anterior, i que se faci el pagament el més pront possible. També hi ha projectes com el carrer de la prolongació d'Alqueries, que creiem que és important per a la construcció d'aquest col·latge Santa Quitèria, tingui accés al col·latge, i altres projectes com el mobiliari de centre de formació, que creiem que és important també, i la compra del mobiliari per allà tindre aquest centre a disposició de tota la gent d'Almassora per als nous projectes que isquen de formació.
i el vehicle, també el vehicle de la policia i la millora del sanejament. I, per descomptat, ja l'última part del trinquet, després de dues empreses, que la primera ja va abandonar, després va adjudicar a una altra segona empresa que està ara en litigi en l'Ajuntament, però que sí que se pot, tècnicament se va averiguar i ara realment sí que se pot acabar, encara que el tema judicial anirà pel seu camí. Ens alegrem de que per fi s'ha buscat una solució i que els usuaris del Club de la Pilota i la gent del poble pugui gaudir d'una instal·lació que tant de temps porta executant-se. Per això, vist que hi ha molts projectes que són necessaris per al poble, Dalmassol, el grup municipal de Compromís, votarà favorablement a aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Beltrán. Senyor Claramonte. Sí, per començar, se financiava en part del Mirador de Santa Quiteria. El Mirador de Santa Quiteria, si no recorde mal, estava dins de tot el que era el programa EDUSI. No me recordo que el 2023 està ahí, que no ho dicen de la mà, que això passa molt a pressa. Per un altre costat, ja a l'aprovar els pressupostos de l'any passat també es van comentar que ens pareixia curt del fons de contingència. Evidentment, a la primera que s'ha tingut que utilitzar s'ha buidat. No anem a entrar en aquest tema, simplement que repleguem vostès el nostre compromís de que si farà falta per a dotar algun tema de serveis socials i que la situació empitjorara respecte a la pandèmia, comptarien el nostre vot per fer qualsevol tipus de modificació i que se dotarà convenientment qualsevol ajuda que necessiten famílies o les persones necessitades, per un costat. Per l'altre costat, no sé jo si se guarden alguna del tema de la sentència per a segona intervenció o és a grames llegint en premsa, però només per fer dos consideracions. En aquest cas, per la pàgina web de l'Ajuntament, que vaig ser en el seu dia, i per l'altre cas també per un article de premsa que firma el senyor Mollà en el Parlem. Jo volia recordar-li, potser li ho han contat a vostè, els seus companys de govern i els tècnics de la casa es hauran comentat també al respecte, pero usted dijo así que se hicieron caso omiso de las pretensiones económicas de los propietarios de unos terrenos que fueron expropiados. El problema no es que fueron expropiados, el problema es que no fueron expropiados, ¿vale? Li ho recorde jo i li ho puntualitze. En el seu dia també, en el pleno de gener del 2010, la senyora alcaldessa, entonces primera tenint d'alcalde, vicealcaldessa, ja va comentar també, donant-li la raó al nostre portaveu Lluís Martínez, de que era complicat arribar a un acord amb els propietaris del terreno, que les pretensions econòmiques eren molt elevades. Se va derivar a un informe de valoració d'un tècnic de la casa que posteriorment se va abocar al tema del jurat d'expropiació forçosa, se va dictar una quantitat que se va pagar, vam modificar i vam aprovar en aquest plenari de gener de 2017 i que ara, evidentment, ells, en tot el seu dret d'estant del tema de recurrir i de demanar el major benefici possible per l'expropiació rogà d'uns terrenos de 3.500 i pico metres i que actualment simplement estem pagant el que està dictant un tribunal. Ni una cosa ni l'altra. Estem pagant concretament 547.000 euros menys de lo que era la seva segona petició, quasi 300 milions de pessetes, 1.774.000 euros de lo que era la seva segona petició, i estem pagant 2.382.000 euros menys de lo que era la primera petició de la propietat. Era simplement fer aquesta puntualització i de pas donar-li l'enhorabona en el seu cas al tècnic que va elaborar els informes i les valoracions. El senyor Motos ha fet uns informes impecables valorant i rebatint cada un dels informes que presentava la part de la propietat. Gràcies, senyor Claramonte. En aquell moment no era difícil, era ja impossible aplegar a aquest tipus d'acord perquè existia ja una valoració dins d'aquest Ajuntament que era molt distant de la pretensió dels propietaris, efectivament. Senyor Mollà, té vostè la paraula. Moltes gràcies. Bueno, per part de Ciudadanos estem agraïts que hagin votat a favor d'esta modificació de crèdit. És dir, estan bé que l'equip de govern està funcionant. Evidentment, tot el que se proposa en aquestes modificacions són apoyades per majoria d'aquest Ajuntament, per tant crec que anem en bona direcció. Comentar al senyor Claramonte que evidentment el 2013 que els propietaris d'aquesta parcel·la van vindre a l'Ajuntament a parlar en l'equip de govern, van obtindre el silenci per resposta,
no van contestar a res, és a dir, ni siquiera se van dignar a negociar, que va tenir que ser l'anterior equip de govern. Per tant, vostès ni caso, en aquest cas van negociar en l'anterior equip de govern, senzillament, és dir, vostès no van fer ni caso. Evidentment és així, segons el que jo vaig llegir en els informes que estan sí. Bueno, al cap de l'any de l'Ajuntament no contestar, automàticament van presentar la valoració. I va ser l'any 2015 ja. En definitiva, moltes gràcies per la vostra aprovació d'aquesta moció de crèdit. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Mollà. Senyor Agustí, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Jo no tenia ninguna intervenció, li ho puc assegurar, senyora Claramonte. Respecte al tema urbanístic, veníem a parlar de la modificació, de qualsevol cas, crec que ja li ha contestat l'alcaldessa. Hi havia una data en la que possiblement sí que hi havia instruments urbanístics que s'hagueren pogut ficar en funcionament, no se van ficar i n'hi ha una data en la que ja no era possible ningun tipus de situació, però per tant cada un assumís en el moment que ha gestionat els diferents episodis de les diferents situacions que se produeixen. Respecte a la modificació, senyor Beltrán, jo l'he entès bé, vostè ara ha explicat, ja li he dit que evidentment té que ser la concertació d'un préstec per a fer front a aquest depòsit judicial. Jo no sóc l'entitat, per tant no sé quines entitats se presentaran ni des de luego en quines ofertes, sí que les tindran que fer evidentment en els informes que marcarà la tesoreria d'intervenció respecte a la prudència financera, però per la resta ja ho he dit, pensem que en aquest moment és una possibilitat certa. L'anterior préstec del que forma part del pressupost inicial no té ningun tipus d'interès, això crec que és una bona notícia i així no ho vam explicar. Respecte al fons de contingència, senyora Claramonte, és una qüestió merament tècnica. Jo crec que alguna vegada, encara que no siga una afirmació tècnicament molt correcta, però el nostre fons de contingència és el capítol 1. En aquest funcionament seguim funcionant, ja ho hem fet i evidentment seguim gestionant el que és la possibilitat d'anar fent transferències o necessitats que se puguen produir a través del capítol 1. Per tant, aquest estudi ja el tenim fet, és una dinàmica que portem ja diversos anys portant a terme i per tant és una situació en la que també contem, en la que evidentment existeixen baixes del capítol 1 que ens permeteixen poder d'alguna manera fer front a situacions o necessitats que se van produint i que en aquest moment un fons de contingència com a tal enteníem que tampoc val la pena seguir mantenint-lo perquè evidentment ja estem a la meitat de l'exercici i una vegada la modificació se ficarà en marxa estem en setembre i evidentment tot el que ara retrasaríem faria més dificultós l'execució. Sí que vull destacar una qüestió que, significativa no tant per la quantia, però sí per la importància en termes d'urgència, que crec que tampoc s'ha fet referència en quant a la justificació, que són els 40.000 euros per al vallat de la zona, precisament del Botànic Calduc, en aquest cas per l'afecció de les obres del Col·legi Ambaixador Beltrán. I respecte a l'execució de l'EDUCI, permetisquem la broma, nosaltres som els primers que estem evidentment sabent les dates, els terminis i les dificultats. Portem executat un 50% i la quantia del mirador és una quantia significativament menor i que és evident que, donant les dificultats, l'interès, la voluntat, i crec que així consta en el pressupost, evidentment totes, i ho he dit abans, totes les línies importants de finançament que havien de contindre, és cert, a través d'un préstec, estan en el pressupost i evidentment s'està treballant en el departament i fora del departament a través dels elements que vostès ja coneixen que van ficar en funcionament i som conscients de les dificultats, però també li asseguro que tenim una bona sensació unida al grau d'execució, unida al grau que evidentment des del punt de vista dels projectes se'ns informa que fa i dels projectes que també estan en marxa. Entonces, simplement jo agrair-los en tot cas el recolzament, torno a repetir, és una modificació d'1 milió, que és una modificació de crèdit prou important, en un tema també prou important, que conforme vostès també entendran més directament des de la meva responsabilitat, no era un tema que teníem quantificat i per tant hem considerat aquesta manera de finançar-ho perquè 532.000 euros, com se poden imaginar, òbviament també és una quantia important i respectable que evidentment s'ha de fer front, per tant ninguna qüestió més a añadir, consignarem i així evitarem i ojalà, conforme he dit, i estic segur que tots, independentment de la situació de fondo o de la discussió de fondo, si en un determinat moment els tribunals ens donaven la raó, també seria una bona notícia més enllà d'aixòs dos elements diferenciadors referits a la data en la qual se van prendre certes decisions o no se van prendre certes decisions. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Agustí. Passem a la votació. Vots a favor de modificació de crèdits.
Queda aprovada per unanimitat. Moltes gràcies. I apleguem d'esta forma a l'apartat de pregs i preguntes. Algun regidor té algun prec, alguna pregunta? Molt bé. Anem a començar per la senyora Belliure. Gràcies, senyora alcaldessa. Des de Compromís tenim diverses preguntes i un prec. Les preguntes estan en relació amb la reunió que sabem que va tindre lloc la setmana passada, el dilluns passat, a la Casa de la Cultura, en què es plantejava la possibilitat de fer un vedat o àrea privada de caça, el que en castellà és un coto de caza, en el nostre terme. Voldríem saber quina és la postura de l'equip de govern respecte a aquesta proposta, si s'ha fet o encomanat algun tipus d'informe tècnic i, en definitiva, si se n'ha valorat la conveniència i les conseqüències que podria tindre i, en cas que es vulgui dur a terme, si s'ha decidit de quina manera. També volem saber si s'ha tractat el tema en el Consorci del Millars i quina serà la postura de l'Ajuntament d'Almassora sobre aquesta qüestió. D'altra banda, sabem que tant Penyes com l'Ajuntament han anat ja a comprar bous per a les festes. La pregunta és si ja sabem si hi haurà festes al mes d'octubre. I el prec és que se'ns convide a les reunions de rellevància que realitzen tant amb el veïnat com amb les associacions i les institucions, sempre que siga possible. És una constant que ens assabentem de reunions realitzades o per realitzar per la premsa i que no se'ns convide als grups municipals. La setmana passada, sense anar més lluny, vam saber per esta via que este dijous tindrà lloc una reunió amb els veïns i les veïnes, propietaris i propietàries dels terrenys que serviran per fer la pantalla verda. El prec, com diem, és que se'ns informe d'aquestes reunions i se'ns convida a assistir almenys a un representant de cada grup municipal. Gràcies. Gràcies, senyora Belliure. Pel que respecta al vedat de caça i si s'ha tratat en el Consorci, efectivament és un tema que s'ha tratat en el Consorci. Hem tingut també una reunió en la Conselleria per tal de que ens informaren extensament en què consistiria, com se tramita, experiències que tenen ells en els vedats i diverses reunions que hem tingut també amb el Club de Caça, que va ser el que ens va sol·licitar el poder portar-lo a terme. El que se va fer l'altre dia en la Casa de la Cultura era merament una xerrada informativa per tal d'informar en què consistís el vedat, què obligacions n'hi ha per a uns i uns altres. La nostra postura evidentment és la de fer allò que els veïns es demanen. Per a la constitució del vedat fan falta que s'adherisquen o que comptar en el consentiment d'almenys un 85% de propietaris dels terrenys sobre els que se vulgui fer el vedat. Per tant, és una qüestió en la que l'Ajuntament no ha d'autoritzar, ni l'Ajuntament ha de donar el seu consentiment, ni ha de passar per ells, sinó dels propietaris de les terres en les que baixa el vedat, si finalment és una qüestió que prosperara. Per tant, ja li dic que l'Ajuntament l'únic que fa és facilitar i se contacte en els possibles propietaris de la zona que quedaria dins del vedat. Aquesta és la nostra tasca en aquest sentit i seguirem fent quantes reunions informatives siguin necessàries per tal de que tots queden assabentats de quines són les condicions, les obligacions i puguem prendre una decisió totalment informada si és que finalment l'han de prendre. I dins del Consorci s'ha parlat en Borriana. De fet, l'alcalde de Vila-real va assistir també a aquesta reunió perquè és una qüestió que també s'ha plantejat en l'Ajuntament de Vila-real i volia de primera mà veure aquest contacte que se feia en Almassora i va participar en ella. Igualment l'alcaldessa de Borriana és coneixedora perquè ha estat també juntament amb mi en la reunió que vam tindre en Conselleria per tal de preguntar quin era el funcionament exacte d'aquest vedat i quines condicions, per a quin tipus d'espècies se donaven aquestes autoritzacions. O sigui, que encara esta va ser la primera presa de contacte en els possibles propietaris dels immobles que podrien quedar dins, però bueno, és simplement informativa, ja li dic, per a que si en algun moment algú ha de prendre una decisió, que siga una decisió informada. En quant als bous per a festes, evidentment, en aquest moment, des d'Emergència 112, encara no s'ha confirmat quina serà la possibilitat de poder fer bous al carrer en el mes d'octubre. Encara no coneixem si això serà possible o no, però és evident que si fora possible és necessari
tindre la previsió i tindre els animals per a poder-los traure en els festejos si n'hi hagueren. I si no n'hi ha, doncs passarà com en les anteriors festes, que teníem també comprat l'animal, vist l'animal, i que com teníem situació de pandèmia, es van suspendre els festejos taurins, doncs no se van poder taure. Evidentment, no se pot reaprofitar els animals que en aquell moment se van adquirir, perquè, com vostè sap, per a traure un animal al carrer té que complir uns requisits, entre ells l'edat. Han passat ja massa temps des de l'última volta i, evidentment, no podia traure's als festejos, si n'hi ha, que no és una qüestió, ja li dic que en aquest moment seria impossible fer bous al carrer, encara no ho permet la normativa. En octubre no ho sabem, però per si acas tindrem que estar preparats, perquè pareix que falta molt, però les festes d'octubre estan a la volta del carrer i si no estem preparats doncs no se podran fer i, evidentment, tenim que tindre aquesta previsió. I en quant a convidar les reunions, els convidem a totes aquelles que considerem que poden tindre interès de que estiguen vostès també i participen i sense cap problema. Però és evident que a les reunions que són de treball exclusivament no es passem aquesta participació, perquè evidentment els únics interessats eren els propietaris que se veien afectats. No enteníem nosaltres, que després li donarem tota la informació que vostès ens demanen, que creguen, però era una reunió absolutament de treball, no res més. De totes formes, si vostè alguna vegada pensa que en alguna vol participar, tampoc n'hi ha ningun problema per a que ens ho comente i us ho faríem a plegar, si així no ho consideràvem, però ja li dic, les merament de treball, òbviament no. Senyora Rovira, les seues preguntes o qüestions? Gràcies, senyora alcaldessa, bona vesprà. Una pregunta tenia. M'agradaria saber en què ha quedat el pla Reactivem Comerç. Fa ja 4 mesos que se va aprovar una modificació de crèdit per a aquest pla. Se va dir que al mes de maig estarien ja les bases per a que pogueren demanar-lo, a l'espera de que se dotara de fons també de Diputació, però els comerciants estan esperant i se plantegen també si se quedarà com les ajudes de 50.000 euros de gener. És dir, no res, m'agradaria que ens poguera informar. Gràcies. Les ajudes de 50.000 euros de gener se van transformar en ajudes de 648.000 euros posteriorment, o sigui que multiplicación, ¿no? Como los panes y los peces va a aparèixer això, o sigui, ahí se van quedar les de 50.000 euros multiplicades hasta plegar 668.000 euros o alguna cosa així. Cada comerciant dels inclosos en els epígrafes van rebre un mínim de 4.000 euros, un màxim de 8.000, o sigui, jo crec que van fer una bona gestió i que ben agradits estan. En aquest moment estan obertes, en aquest moment, les ajudes al sector dels taxistes i de transport col·lectiu de viatgers, són les que estan obertes en aquest moment, i les que vostè comenta del Pla Reactivem Comerç, jo crec que ja s'ha explicat en més d'una ocasió. Evidentment, la part que fica l'Ajuntament ja està, perquè tenim aquesta modificació de crèdits i aquests 300.000 euros, però ens vam comentar que a d'ells anàvem a sumar els diners de la Diputació per tal de poder fer un repartiment de vora 500.000 euros, crec que són, vora 500.000 euros, i per a d'això necessitem que tinguem aquests diners de la Diputació. En aquest moment ja està publicat la subvenció de la Diputació, els diners que a Almassora li corresponen d'aquesta subvenció. Avui mateixa hem estat parlant en la Junta de Govern, en concret el senyor secretari, de que ja anem a preparar tota la documentació per a la seva sol·licitud i les bases estan ja fetes perquè ens hem anticipat i vam redactar les bases, però òbviament fins que no estiga la disponibilitat de la totalitat del crèdit no poden tramitar-se aquestes subvencions. Però jo penso que els nostres comerciants se sentiran ben recolzats per aquesta corporació i per aquest equip de
govern pel treball que s'ha fet. Van a rebre subvencions, m'atreviria a dir, pràcticament la totalitat de comerços i xicotetes empreses d'Almassora. Van a repartir-se pràcticament 1 milió d'euros entre tots ells, entre uns plans i uns altres, així que jo crec que poden estar ben satisfets i segurament ho estaran de la tasca que s'ha fet entre tots, d'aquesta col·laboració imprescindible entre totes les administracions que tenen efectes tan beneficiosos com el que acabo de dir al principi, no? Que unes ajudes de 50.000 euros se transformen en ajudes de 680.000. O sigui que jo crec que estem per el bon camí, que aconseguirem entre tots eixir d'esta pandèmia sense que se ressentisca en excés, òbviament, afectats van a estar-ho, però que no se ressentisca excessivament el nostre comerç local i que ara es tasca de tots també seguir-lo recolzant dins d'aquest Ajuntament i també fora d'aquest Ajuntament a tot el veïnat que se volque en fer les compres en el nostre comerç per tal de seguir recolzant-lo com estic ben segura que tots vostès fan. Senyor Soler. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa, i bona vespre a tots. Jo simplement una pregunta molt ràpida. Sabem que el pla d'execució de la fase 2 de remodelació de la vila és de 6 mesos, però tenim ja data de començament de les obres? Gràcies. Data concreta no ne tenim perquè hi ha que fer primer un informe arqueològic, té que aterrissar l'empresa i té que fer l'informe arqueològic perquè està en un entorn Vic, al igual que ens va ocórrer quan vam fer la fase 1, està exactament igual, i també tenim que fer la formalització del contracte perquè en la licitació en primer lloc se va proposar una de les empreses que se va presentar que vam tindre que descartar perquè no va acreditar la solvència adequada i s'ha tingut que fer una nova taula per tal de proposar una empresa nova. En aquest moment ja està fet, estem així que acabant tota l'adjudicació. La idea és que puguem encetar el procés allà al setembre, però ja li dic que també fa falta aquest informe arqueològic que és previ a aquestes obres en un entorn Vic. I si hi hagueren festes, que antes hem parlat d'elles, pues ja racionalitzaria els treballs, anem a decidir per on començar per tal de que puguem fer compatibilitzar una cosa en l'altra si és necessari, i si no és necessari pues, bueno, podríem adelantar molt més aquest projecte. Havia demanat també la paraula la senyora Tormo, que la té ara en aquest moment. Pues Claramonte no l'havia vist, però si vol dir-ho vostè antes que Tormo, com vulgui. Sí? Pues vostè mateix. Sí, gràcies. Senyora Pelluri, vaig a gastar un artícul seu però per introduir la pregunta, no per ninguna al·lusió. Ara veurem. Sí, no, és que aquesta pàgina de Parlem va donar pa molt, l'artícul del senyor Moya i el de la senyora Belliure. ¿vale? Entonces, digo, es comença, els pressupostos de la Generalitat per a 2021 són únics en la història. Les partides, un punt després, les partides destinades al nostre poble permetran, entre altres actuacions, dur a terme una actuació pendent de l'antiga depuradora de Vora Riu. Recentment li vaig preguntar per el tema de la depuradora, ara estic llegint que està pressupostat per la Generalitat Valenciana l'any 2021, m'agradaria preguntar-li si hi ha alguna novetat al respecte. I per un altre costat m'agradaria fer-los un prec perquè ja ho han comentat en alguna comissió, me dirigís concretament al senyor Otrenco, ho han comentat en alguna comissió, ho hem demanat, però també estem arreplegant el sentir de molta gent en la platja. Sí que m'agradaria que es quedara gravat i així que conste en l'acte d'este pleno que per favor que miraren de ficar el que són els reflectants en els voladors en el sentit perpendicular a la marxa, que tinguen cura, que són, a pesar de ser molt pesats, perquè l'altre dia n'hi vaig alçar una ajuda d'algú, necessiten recol·locar-los en ocasions, però sobretot necessiten que el reflectant sigui efectiu. Gràcies, senyora Claramonte. Respecte a les obres de l'EFSAR, la senyora Martina Barro ha insistit, jo també he insistit, però han hagut moltes modificacions respecte a quan jo vaig escriure, a quan s'han escrit
articles no ixes, sinó anteriors també, perquè quan vam aplegar a l'equip de govern ja me'n recorde jo que hi havia una consignació de 150.000 euros que els successius regidors d'Hisenda, tant el senyor Agustí com el senyor Beltrán, van anar movent i movent i movent perquè no mai aplegàvem a la signatura d'aquest conveni. L'hem modificat, l'hem tornat a modificar, hem engegat el projecte, ara pareix que hi ha que tornar a fer més modificacions també. Sobre aquesta qüestió vaig estar parlant amb l'alcalde de Villarreal, perquè si se'n recorden també la EFSA té pendent el desvio de les aigües de la depuradora de Villarreal per tal de poder-la tancar i que deixen de patir queixes també i perjuís els veïns d'Almassora per l'antiguitat de la depuradora. Vam estar ell i jo parlant de que ISA, que inclús estava més adelantat, el plenari l'hem portat en diverses ocasions, també en l'Ajuntament de Villarreal no acaba d'aplegar. Des d'ací el meu compromís en seguir insistint, també crec que el de la senyora Martina Navarro, que sempre és un tema que tenim damunt de la taula i per les nostres per la nostra insistència no serà, senyor Claramonte, però pareix que no acaba d'aplegar o de trobar la fórmula d'aplegar. En més d'una ocasió ens han dit que era imminent i després hem tornat enrere i desconeixem. Efectivament no és un problema de diners en este moment, la replega el pressupost de la Generalitat, però no sabem perquè l'entitat de sanejament no porta endavant aquestes obres i tampoc hem rebut ninguna explicació per a això, per aquest tema. I quan els reflectants són coneixedors de la necessitat, ho hem ficat damunt de la taula més d'una ocasió, però insistirem per a que se modifiquen, perquè és veritat que en un principi eren més menuts, després s'ha fet una banda més llarga, però pensem que els laterals queden encara sense reflectant i tant el regidor de platges com el de policia han ficat damunt de la taula la necessitat de canviar-los i estic convençuda de que ho farem per a evitar qualsevol accident o xoc contra estos elements. I per ara sí, acabem, senyora Tormo. Té la paraula. Gràcies. Sabem que el Joventut d'Almassora ha passat a integrar-se en l'estructura del Club Deportiu Castelló. Entenem que ho fa perquè és un benefici per a l'equip i per garantir la supervivència d'un equip que va néixer en Almassora, ha crescut i ha arribat a aquest punt on necessita recursos d'una estructura professional per consolidar-se i sobreviure. Sabem que s'han proposat seguir jugant a l'Almassora pagant la taxa d'utilització d'instal·lacions esportives i que des de l'alcaldia s'ha negat la possibilitat. Quin és el motiu? Perquè donat que van a pagar l'ús o tenien la intenció de pagar l'ús de les instal·lacions esportives, se li negui des de l'Ajuntament jugar al Joventut d'Almassora en els camps de Boqueres. Gràcies. I Sasuna, vaig preguntant-li? Sí. Pel que fa a la platja d'Almassora, dir-li que avui 12 de juliol encara no funcionen tots els rentapeus, per a quan tenen previst que funcionen tots. També volia parlar-li un poc de la deixadesa i brutícia que tenim en Almassora. Mire, hi ha molts veïns que m'han passat moltes fotografies que no cal que les passe perquè vostè les ha vistes. Estem parlant des de Corell, Fàtima, Avinguda José Ortiz, Botànic, La Vila, La Platja, Santa Quiteria, està tot ple d'herbes. Quin és el motiu d'esta deixadesa i si hi ha algun plan de neteja per a deixar la nostra Almassora bonica com crec que la volem veure tots. També volia saber què té previst l'equip de govern front a l'acumulació d'encerts que estem vivint, que pareix que Camí Sant Antoni, Camí Montblanc hem vist que ja s'ha replegat, zona de vora riu, la gent està deixant multitud de deixadilles i que tots sabem que tenen que anar a l'ecoparc o poder cridar al telèfon per a la replega, però saber quin plan tenen. I també, en nom dels veïns, li pregunte quin és el protocol quan posen l'etiqueta d'encert en investigació, perquè la gent ho veu que està un mes i a vegades un mes i mig, fins a 7 setmanes algun encert ha estat. N'hi ha que són perillosos, com per exemple són espills, medions veïns,
i que seguissin estant ahí. Vull dir, se poden arreplegar i portar-lo a un altre espai per a que no siguin perillosos mentre s'està fent la investigació. Si me pot explicar quin és el protocol. I ja per a finalitzar, volia preguntar-li si hem rebut contestació a les al·legacions del PAC i si no s'han rebut, si per casualitat s'ha posat en contacte amb vostès algú de la conselleria per a parlar sobre el tema. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Pues comence. Al Joventut Almassora, primer no li vam dir que no podia vindre així. Evidentment, va vindre la presidenta del Joventut Almassora, sols la part de femení és la que se n'ha anat a Castelló, s'ha fusionat en Castelló, els altres equips del Joventut Almassora entrenaran i jugaran en Almassora com ho han vingut fent estar en tota la normalitat. L'equip que se'n va a Castelló ja no serà el Joventut Almassora, serà un equip de futbol de Castelló i el que vam dir és que seguirien tota la mateixa forma d'actuar que ho fem davant d'uns altres. Primer tenen prioritat els equips i els clubs almassorins i en cas de que ens demanaren puntualment jugar en Almassora se'ls permetiria si hi haguera franja horària o possibilitat de que això fos així. És la conversa que vaig tindre este divendres en la presidenta del Joventut Almassora i també amb un membre de la Fundació del Castelló, que a més ens va dir que no ens va fer la sol·licitud per tal de poder jugar en Almassora, sinó que el que ens va dir és que tenia pendent una conversa en el regidor d'Esports de Castelló per a que els diguera o els proporcionara un espai on poder entrenar i jugar com fan en tots els equips de Castelló. O sigui, no ens van fer una demanda de poder jugar en Almassora i nosaltres la vam denegar, sinó que vam explicar de quina forma podríem vindre així, evidentment pagant l'alquiler de la forma que nosaltres tenim en la nostra ordenança com la complissin els clubs almassorins, però també es vam dir que la prioritat en Almassora és cobrir les necessitats dels clubs almassorins, perquè és d'esta forma. Si ens demanen un diumenge per la vesprà pesudo per a jugar el joventut el femení del Castelló, no sé com se dirà en aquest moment, pues si allí no hi ha partit se podrà, i si n'hi ha partit de l'Almassora tindrà òbviament preferència l'equip d'Almassora. I és la conversa que se va tindre, però ja li dic que ni siquiera ens la van demanar perquè el representant de la Fundació de Castelló va dir que tenia pendent la conversa en el regidor de Castelló i que tenia que ser i que ella a més veuria si li pareixia bé que un equip de Castelló vinguera a jugar al Almassora. O sigui, és que va ser inclús al contrari de com vostè m'ho planteja ara en este cas. En quant als rentapreus, esperem que siga el més ràpid possible. Sé que s'havia retrasat la conselleria. Ja està, tens informació del senyor Trenco, pues que ho conte ell, que segur que ho dirà millor que jo. Sí, simplement hi ha un que falla, que és el que està a la biblioteca del Camí Catalans, és l'únic que tenim avís. Ahir després m'he ficat contacte amb l'empresa que ens du el tema del manteniment a través de turisme. Ahir diumenge de vespre jo espero que el més pront li doni una solució. No sé si ne fallava un altre. L'única incidència que ens va arribar va ser este en punt. Els altres estaven funcionant tots des del principi quan se va ficar en marxa. Jo ahir mateix, diumenge de vespre, me vaig ficar en contacte amb l'empresa i es vaig demanar la manera més urgent el preparar que ens ficarem en marxa el rentapeu, com també n'he tingut un altre en la zona de Benafeli que vull que me'l col·loquem perquè n'hi havia que arreglar també una part de la instal·lació, però estem contínuament en comunicació amb l'empresa davant de qualsevol tipus d'incidència. Moltes gràcies, senyor Trenco. I en quant a les brosses que n'hi ha en alguns dels nostres carrers, vostè sap que és perquè fent-se aixina des de fa molts anys, una tasca que se solia fer també amb personal del plan d'empleo i del paro agrari també s'ha fet, neteja de cunetes i de brosses de molts dels indrets de la nostra ciutat. Enguany l'informe de no duplicitat per a poder fer les contractacions del plan d'empleo a ple
plegar la setmana passada, senyora López, sí, la setmana passada, amb molt de retras respecte a lo que venia sent habitual, en un temps rècord, que ja que està vostè així, pues li agraïs que hagi sigut aixina, i també al Departament d'Empleo, que tenien inclús les entrevistes fetes abans de que mos aplegara aquest informe, pues, pese a aquesta tardança i tot, avui mateixa han començat ja les persones que s'incorporen al Plan d'Empleo Municipal, que ens ha tocat canviar la seva programació i també el temps en el que estaran així, perquè el retras ha portat que si és que pensaven que s'incorporaren en maig i acabaren en octubre, doncs acabaran en desembre, ho allargarem per a que estiguen també tot el període i agotar tota la partida, però han començat avui. Entonces, pues, aquestes són tasques que anirem programant i este és el motiu també del retras, a part de la proliferació, pues, gràcies a les pluges que hem tingut també durant estos mesos anteriors, que han fet que també proliferaren més les brosses que en altres anys. I en quant als encerts d'investigació, el protocol és el següent: detectat la deixalla en el carrer, policia local fica esta senyal d'encert en investigació, passa el llistat al servei de manteniment i si a la següent setmana els encerts normalment s'arrepleguen si ja ha concluït aquesta investigació. Bueno, vostè m'ha preguntat per el protocol i jo li comente quin és el protocol. També sap que en el ple anterior van portar una modificació del contracte del FEM que ficava que aquesta modificació consistia també en un dia més d'arreplegada, unes jornades més d'arreplegada de voluminosos. En quan entra en vigor aquesta modificació, l'empresa adjudicatària començarà a fer també aquest servei extra que entenc que ens deixarà posar-nos al dia. El SMML van estar 2 setmanes que no van poder fer el servei d'arreplegada de voluminosos perquè van tindre una acumulació de tasques que ho va impossibilitar, però el protocol és aquest. Se detecten les deixalles, s'encinten, se pregunta als veïns, s'investiga per poder trobar a la persona que les ha llançades d'esta forma i després se li passa el llistat a l'empresa que té que portar la replegada, en aquest cas era l'empresa, que ja té 2 dies i en 2 dies passaran a replegar tots aquells que estiguen senyalitzats, sempre que dins de 2 dies siga possible. Això vull explicar-me. Si omplim els camions que tenim contratats en 3 carrers, els demés quedaran acumulats. Per això, des d'ací, una nova crida a tots els veïns apel·lant a la seva responsabilitat, a que deixen les deixalles en l'ecoparque o s'adrecen al telèfon, perquè si ho deixen en el carrer, passa que després tenim aquestes situacions en les que afeen en la nostra ciutat, però no ja van la fent, sinó que en moltes ocasions, com acaba de dir la senyora Tormo, pot inclús ser perillós. Quan ens notifiquen que hi ha alguna deixalla que pot ser perillosa perquè té tatxes, perquè té cristalls, hem trobat neveres plenes de menjar que se podrís dins i evidentment pot provocar que tinga perjuís per al veïnat. Les hem replegat d'immediat. Pot ser que en aquest cas que vostè estiga dient algú no hagi ficat que hi ha encerts que tenen perillositat, perquè si són perillosos els encerts se salten este protocol i directament va l'SMML, que tenim 365 dies a l'any, tots els dies de la setmana van directament ells i les lleven. Pot ser que potser algun no s'hagi notificat o no s'hagi detectat que hi ha un vidre o alguna cosa que poguera fer mal a algú. Si no, aquesta és la forma de procedir. És veritat que en el camí vora riu va aparèixer entre les deixalles, la major part d'elles eren poda, fer una crida, que criden al servei de poda, que en aquest moment ja està treballant en els nostres carrers i, per tant, és absolutament innecessari que se traga al carrer, perquè només hi ha que tocar al telèfon de poda i traure-ho per a que ens ho puguen arreplegar. Així que així vostès me fan pregs a mi i jo també vull traslladar un prec al nostre veïnat dient que per favor que s'adrecen al telèfon, que és absolutament gratuït i que no traguen la poda al carrer, perquè en el passeig vora riu la majoria del que n'hi havia era poda en aquest cas.
I en quant a les al·legacions del PAT, en aquest moment encara no estan resoltes. Pròximament m'han avisat que tindrem per ací al conseller de la Conselleria de Mobilitat, Arcadi Espanya, té propera una visita per a presentar el Pla de Mobilitat de Castelló, que se presentarà des d'ací d'Almassora, així que tindrem oportunitat també de preguntar-li per les al·legacions al PAT. De moment no ens han concretat fetge per a la seva resolució. Recorden que van ser 2 voltes les que vam al·legar i nosaltres també estem esperant aquesta resolució perquè evidentment aquest pla està ja produint efectes mentre no se modifique, per exemple, paralitza la possibilitat de donar llicències en la zona d'exclusió i, per tant, som els primers que també, evidentment, tenim també urgència de que se resolguen aquestes al·legacions i que se resolguen en el sentit que nosaltres hem proposat pressupost també. Així que jo crec que en això conteste a tot el que m'han preguntat, que acaben de passar bon dia, s'alça la sessió.